Benvingudes i benvinguts a la continuïtat de la jornada com aconseguir que el Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya sigui present en el dia a dia del servei públic. Us demanem disculpes per aquest petit retard. Aquesta segona sessió, com sabeu, està més centrada en l'aterratge del Codi Ètic. Dono la paraula a la senyora Alicia Corral, secretària d'Administració i Funció Pública, que farà la inauguració d'aquesta sessió. Gràcies per la vostra assistència. I és un plaer, de nou, ho podré obrir aquesta sessió des de la meva posició com a secretària d'Administració i Funció Pública i seguint amb la jornada de com aconseguir que el Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya sigui present en el dia a dia del servei públic, centrada avui en aquest aterratge del Codi Ètic en el dia a dia dels serveis públics, la qual cosa ens semblarà aquí amb els ponents que és la part que nosaltres volem realment visibilitzar perquè no sigui el codi ètic només un codi que no sigui d'aplicació, que és el que ens interessa. De fet, a la sessió del dia 23, la consellera ja va esmentar l'eix del pla de govern referit a la transformació democràtica i el lideratge que fan en aquest àmbit la Direcció General de Bon Govern, Innovació i Qualitat Democràtiques, que també està escrita a la secretaria. Tal com hem assenyalat també a l'escola, per part del director a la seva cloenda, estem construint aquest model de servei públic per superar que no podem entendre l'administració com una caixa negra, sinó que ens hem d'obrir i la consideració de la ciutadania com a part activa en tots els processos de les polítiques públiques comporta uns canvis conceptuals rellevants que ens porten també a un nou model de funció pública i de serveis públics. En aquesta línia, el codi ètic del servei públic el situem plenament en aquest nou escenari i ens fa perseverar en l'essència del servei públic, que és una altra cosa que és servir a l'interès públic i procurar el bé comú. Igualment, la consellera ja ens remarcava la voluntat transformadora que ens topa amb una desconfiança elevada de la ciutadania en el sistema polític-administratiu. Aquest codi ètic ens orienta a l'hora de resituar el pacte entre la ciutadania i l'administració i també recordo la professora Román quan ens va dir que el codi ètic ens recorda que potser, el que potser havíem oblidat o que teníem interioritzat i ara ho hem de tornar a insistir. Aquests valors que han de caracteritzar el servei públic, els servidors públics i les organitzacions del servei públic i llavors acompanyem a la ciutadania i perfilem amb ells el que és esperable dels servidors públics. Aquesta recuperació de la confiança de la ciutadania a través de la millora de la qualitat institucional per aquest govern significa desplegar molts fronts i posar en marxa moltes iniciatives que des de la secretaria volem implementar i tenim de fet en curs. Com deia, estem desenvolupant el nou model d'ocupació pública que també incideix en relació a les activitats d'influència, participació ciutadana, institucionalització dels canals de denúncia i enfortiment de la integritat. Moltes d'aquestes mesures configuren el marc d'integritat i que coadjuven a la creació de la cultura ètica, que ens deia el professor Jiménez Asensio també. Una cultura de valors a la qual es fan explícits aquests valors, es fan explícits en el Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya. Davant d'aquest repte d'institucionalitzar el Codi Ètic, des de la Secretaria van formular una necessitat de coneixement expert i es va presentar en el Mercat de Reptes de Recerca de l'Escola d'Administració Pública el fet de que la Universitat de Barcelona va presentar un projecte que va resultar seleccionat i que s'ha desenvolupat al llarg del 2022 amb l'acompanyament de persones de la secretaria. I el resultat d'aquest treball és el que us presentem avui i agraeixo des d'aquí també a l'Escola d'Administració Pública la seva bona gestió i bon fer en matèria de recerca i també en la col·laboració amb l'organització de la jornada. Llavors, la recerca que presentem i les experiències també en l'àmbit sanitari i de serveis socials ens proporcionaran els criteris per enfocar el model d'institucionalització del Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya.
Llavors, de nou, gràcies per la vostra assistència i llavors ja donaria pas a la taula rodona, que és sobre els reptes de les administracions públiques envers el Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya i enfocament d'una agenda de treball que modera el senyor Ismael Carmona, cap d'àrea de Bon Govern, de la Direcció General, aquí de la Secretaria. Moltes gràcies. Ens parlaran de com aterrar aquests codis ètics i aquests sistemes d'integritat en el dia a dia de les administracions. Ens acompanya la Rosa Maria Sánchez, de directora de Serveis d'Anàlisi de l'Ajuntament de Barcelona, que és aquesta direcció és l'òrgan gestor de la bústia ètica i de bon govern i de suport tècnico-jurídic del Comitè d'Ètica de l'Ajuntament i també en representació de la Federació de Municipis de Catalunya. Tenim el Jaume López, el director general de Bon Govern, Innovació i Qualitat Democràtiques del Departament de la Presidència. El Lluís Coromines, responsable tècnic de l'àrea de continguts de l'Associació Catalana de Municipis i Comarques de Catalunya i és director de la Fundació de Transparència i Bon Govern Local de la mateixa associació i també és membre de la Comissió Jurídica Assessora. I en Cesc Salamé, que ha estat alcalde de Copons i és el secretari de l'Associació de Micropobles de Catalunya, que representa un gran nombre d'entitats locals de menys de 1.000 habitants, crec, si no m'equivoco. Bon dia. Llavors, si us sembla bé, jo llançaré unes preguntes i agafarem el guant a vosaltres qui vulgui, si no, doncs, farem el director, li direm que comenci, que passi al meu cap. En els darrers anys s'ha promogut la institucionalització d'algunes pràctiques de reforçament de la integritat, com sabeu, conflictes d'interès, avaluació de riscos, formació, el codi ètic del servei públic, bústies ètiques, etc. Amb els fons europeus s'ha implantat, hi ha hagut com un boom, no? Com una acceleració de totes aquestes mesures com a necessitat per implementar els fons europeus, que no ha arribat a totes les àmbits de l'administració. I, a més, la Fundació de la Transparència i Bon Govern de l'Associació ha publicat una guia per a la implantació dels plans d'integritat, que ha servit com a eina, tant pels governs locals com fins i tot per la Generalitat, doncs, per tenir un model amb una eina d'avaluació de riscos i una guia d'autoavaluació que ha fet ara conjuntament amb el Consorci AOC. Tots aquests elements són conceptes del marc d'integritat. Llavors, en aquestes jornades estem tractant de veure com institucionalitzem tot aquest marc, com li donem una coherència, com li donem un sentit. Llavors, jo us volia preguntar si, parlant del codi ètic, que és el que estem parlant ara, si és possible, sense un marc d'integritat conjunt, tenir un sentit a tot aquest sistema. O sigui, com integrem el codi ètic amb el marc d'integritat? O sigui, podem donar un conjunt al sistema tenint diferents mesures, tenint un codi ètic, o s'ha de fer un marc? Què vol dir fer un marc d'integritat? Com ho veieu a la pràctica, no des d'un punt de vista teòric? Rosa? Hola, que no he saludat al principi. Home, si em preguntes si es pot tenir un codi ètic allunyat d'un marc d'integritat, et diré que sí. Clar que sí. El que passa és que llavors tindrem un codi ètic allunyat del propi espírit i objectiu al que ha de respondre. I a més tindrem un bonic paper per ensenyar quan vinguin a dir si ets una institució íntegra, que aquí tindràs, però tindràs un gran engany tant per la pròpia institució com per la ciutadania. I penso que això no es pot permetre. O sigui, el codi ètic ha de ser un engranatge més dintre d'aquest marc d'integritat del que parlàvem. Sí, que a més un marc d'integritat que és, doncs, és aquestes peces que conformen per donar una preeminència a l'interès general, a l'interès públic respecte a l'interès particular, no? I a l'interès privat. I això ha de suposar un reforçament de la confiança ciutadana, una reputació, un reforçament de la reputació de la institució i dels servidors públics que estiguin i una mesura per intentar minvar aquesta desafectació ciutadana envers a les institucions públiques, no? El marc d'integritat ha d'anar unit a altres peces que són importants, una mica el que havies parlat abans, no? Per mi és molt important un desenvolupament en un codi de conducta que també ho preveu el propi codi de servidors públics de Catalunya, no? Perquè aquests valors s'han de plasmar en conductes. S'ha de saber quina conducta s'allunya d'aquests valors. També ha de venir seguit per un lideratge polític, un compromís polític que és fonamental. Sense això no tindrem res. Recursos. Si no tens recursos, tindràs un paper i tindràs moltes coses, però no tindràs un marc d'integritat efectiu.
has de tenir un comitè o un òrgan que s'encarregui de vetllar per l'aplicabilitat d'aquest codi, que s'encarregui per fer-lo eficient, que sigui el màxim intèrpret, però aquest comitè, aquest òrgan, ha de ser independent, ha de tenir recursos, perquè si no, no tindrem una altra vegada res. Hem de tenir un canal ètic on puguis fer consultes. Es pot tenir un canal també per poder comunicar possibles infraccions de normatives, però també del codi ètic. Has de tenir un sistema de retiment de comptes, que és fonamental. Formació. O sigui, jo penso que és tot aquest embalatge, el que és el marc d'integritat, no? Esteu d'acord? Sí, sí. Evidentment, el que ha dit la Rosa és una miqueta... La necessitat és aquesta, però no estem aquí. Sí, aquests anys el que hi ha hagut és molta normativa nova, en poc temps, a més, i per tant, en una administració, quan li poses una normativa obligatòria, el primer que fa és intentar complir aquella normativa, encara que a vegades sigui molt difícil, com la llei de transparència del 2014, que encara avui no estem complint, no? I per tant, són peces separades que han anat apareixent. L'última, comentaves, els plans de mesures antifrau dels fons europeus, per tant, tothom ha corregut, perquè si no, no podies accedir a les ajudes. Però és veritat que això, hi ha molt poques administracions que en aquest moment et facin un plantejament omnicomprensiu, integral, de la seva organització. I dir, per tant, el que estem vetllant alguns, l'Ajuntament de Barcelona també, que a més doncs, ens ha ajudat amb eines tecnològiques importants que ells ja havien experimentat, però el que estem intentant alguns és que la voluntat política i dels treballadors de les administracions locals facin un plantejament global. I per tant, que ho integrin tot això, amb un pla d'integritat o un sistema d'integritat. I de fet, en poc temps hem evolucionat molt. La darrera llei que ens ha posat sobre la taula, que és la transposició de la Directiva Comunitària de Protecció de les Persones Informants, a la 2/23, parla de coses que no havíem escoltat mai, que infraestructures d'integritat, de sistemes d'informació. I una cosa important també, de cara a poder aplicar el sector públic, tant els treballadors públics com els electes, ens allunyem ja de només parlar de corrupció i de frau. Perquè venim d'on venim, evidentment, hi ha hagut molta mesura reactiva a situacions de corrupció, però per poder implantar s'ha de fer en positiu, no en reactiu, perquè és que si no hi haurà voluntat d'aplicar-ho. I, per tant, hem passat de parlar de corrupció i antifrau, que també són conceptes que s'han en aquesta darrera llei i en general hi són, però sobretot parlem d'integritat pública. I això és un conjunt. I aquest conjunt l'hem de fer que casi. I hi ha elements com el codi ètic, que és central, però després hi ha temes de formació i, sobretot, si donem contingut, intentem donar contingut a dos conceptes que s'han anat desenvolupant aquests últims anys, que sempre els havíem fet servir junts, que és el govern obert i el bon govern, que el govern obert doncs ens porta transparència, ens porta accés a la informació pública, etc. I el bon govern ens porta qualitat democràtica. I la qualitat democràtica tenim molt a fer. I allunyat del compliment normatiu. Perquè si fem bé les coses amb plans d'integritat i amb sistemes d'integritat, en comptes d'anar al darrere del compliment normatiu, quan vinguin les normes ja tindrem les organitzacions preparades. Uh-huh. Podeu participar. Tenim els dos extrems. Se'm venen al cap. El govern de la Generalitat, que se suposa que és el que té més recursos, i tenim el representant de qui ho té més difícil, potser, per fer això, que són els micropobles, no? Sí, posem una mica en context. La societat de micropobles representa municipis fins a 1.000 habitants, així ràpid i curt, i això són el 51% de municipis de Catalunya. Com que són 200.000 habitants, són el 51% de municipis de Catalunya. Tu preguntaves com aterrarà això en aquests municipis. Doncs nosaltres no discutim la necessitat del codi ètic i de tot el que s'està plantejant aquí. L'únic que no tenim clar és com això pot aterrar en aquests municipis i com es pot vehicular. Uh-huh. O sigui que aquesta és la dificultat que nosaltres veiem, no? Perquè... D'acord, volem molta transparència, però el que no podem fer és carregar-nos de burocràcia, perquè nosaltres no podem assumir aquesta burocràcia. Perquè molts ajuntaments tenen un treballador, tenen un secretari interventor que ve un o dos cops al mes. Per tant, això dificulta moltíssim qualsevol mecanisme de control.
Bé, bon dia a tothom i tant els que ens senten des de casa i gràcies també de part, ja, també en part meva i també de la Generalitat per la vostra presència. Jo, com parlarem d'aquests temes ja d'una manera més concreta, més de governança, a mi m'agradaria fer unes reflexions una mica genèriques d'entrada, però em semblava pertinents, no? Sobre justament el repte que suposa vincular, per un costat, aquest document, aquest que és el codi ètic, i la realitat municipalista, no només diversa, sinó micro en molts casos que tenim a Catalunya. I a mi m'agradaria referir-me, quan parlem de codi ètic i de dins d'aquest sistema d'integritat, jo crec que d'entrada, també per ajudar a la reflexió, distingiria sempre el que és, potser ara ens posa més fàcil la llei, no? El que és el que porten les bústies ètiques, diguem, de reflexió, de proactivitat sobre un dilema que no tenim clar, i els canals interns de denúncia, que tot forma part del pla d'integritat, però ara m'agradaria enfocar només en aquest aspecte de l'ètica, no? De la reflexió ètica. Jo crec que un codi ètic com el que està aprovat a la Generalitat de Catalunya, bàsicament, almenys des del meu punt de vista, ens hauria de servir per dues coses que poden fer els micropobles i els macropobles i tothom, d'altres maneres, perquè no estic parlant d'un canal intern, estic parlant d'una altra cosa, que és donar espai per l'ètica en la política d'una manera conscient, o sigui, d'una manera explícita, és a dir, que explícitament des dels poders públics hi hagi un espai, es promogui que hi hagi un espai no només per la reflexió ideològico-política, sinó també per la reflexió ètica i que això estigui impulsat per la pròpia administració. Això, de moment, no necessita gaire recursos. Necessita espai, que és veritat que al final els espais mentals són recursos, però necessita diguem, espai. I una altra qüestió també, i per això dic que potser és una mica genèrica la meva primera intervenció, però crec que hauria d'impulsar també l'autonomia ètica dels treballadors. És a dir, l'autonomia ètica em refereixo a la capacitat de reflexionar en termes propis sobre els dilemes que plantegen algunes de les seves decisions i que això sigui impulsat per l'administració i el govern. L'autonomia és dir, escolta, que jo no ho veig clar, l'autonomia ètica. Per tant, estic dient només dues coses. Si han referit només al codi ètic, eh? Per què servia el codi ètic? Per mi, d'entrada, el codi ètic serveix per generar un espai, impulsar espais de reflexió ètica, l'ètica està a la política, i per promoure l'autonomia ètica, perquè no necessàriament hem de veure les coses de la mateixa manera, tot i que aquests codis tinguin, diguem, una sèrie de valors. Ho dic perquè, també, quan parlem de... Si mirem el propi codi ètic del Servei Públic de Catalunya, diguem, tenim quatre grans àmbits, i crec que alguns àmbits no són específics, poden ser abordats des d'altres eines. És a dir, si parlem de l'ètica del servei, també es pot abordar, per exemple, des de la qualitat. Si parlem de l'ètica del treball, es pot, diguem, abordar des de les condicions laborals, etcètera, no? Però hi ha una específica, jo crec, que és l'ètica en la presa de decisions, tant per càrrecs electes com per càrrecs tècnics, no? I aquí és on jo crec que hauríem de ser conscients, i potser no ho som prou, jo com a mínim aquí ho plantejo també a nivell de reflexió personal en aquest àmbit que estem plantejant de reflexió, que no tots els treballadors ni tota la ciutadania ha de compartir exactament el mateix sistema de valors. I que per això es generen dilemes. I que aquests dilemes, a més, no sé si són els mateixos en micropobles, jo diria que no, que en ciutats més grans. És a dir, no sé fins a quin punt, i no m'allargaré gaire més, però jo crec que això és important. És a dir, quan parlem de l'escalabilitat d'un codi ètic, normalment estem referint a les eines que tenim a l'abast per poder desenvolupar un sistema d'integritat, com per exemple un canal intern. I això, home, això no sé si és escalable perquè no tenim recursos. Jo és que també em plantejaria si els dilemes són igualment escalables de la mateixa manera. Poso un exemple que segur que és habitual, no? En un poble petit hi ha un paleta i hi ha unes obres a fer. Aquest paleta és el que et trobes en el bar. I aleshores dius, escolta, doncs que s'han de fer aquestes coses i tal. Home, és obvi que si estiguéssim en un altre àmbit, que seria un conflicte d'interessos evident, perquè diries, escolta, això ha d'haver una concurrència, no sé què... Però des de la pròpia visió ètica dels valors, no només del responsable polític, sinó fins i tot de la ciutadania d'aquell poble, com no li donaràs al Manel aquest contracte si és del poble? Clar, vull dir que fins i tot l'ètica, en aquest sentit, no sé si és escalable, no sé si aquest mateix tipus de perspectiva que tenim en una gran ciutat és exactament transposable, per dir-ho amb aquestes paraules, en un petit poble. I si no ho és, aleshores això ha de quedar explícitament, diguem, manifestat. I si és així, aleshores el que estic dient és que el que cal és un espai per reflexionar sobre aquests dilemes. És a dir, escolta, no, és que aquí entenem
al planeta del poble, és que li volem donar la feina. I vindrem algú de la ciutat, que és un espai on ens trobem gent anònima, que diu, però no, com li pots donar aquest amb noms i cognoms, que és el que t'està dient? Per tant, el que estic dient és que no està resolt, que necessitem un espai per a la reflexió, perquè justament aquests dilemes no només són diferents, sinó que potser no són escalables. Quin és l'entorn en el que podem generar, abans d'entrar en coses de canals i governança, aquest tipus de qüestions? Doncs l'entorn que es pot generar pel que hi hagi un codi ètic del servei públic que algun dia es pugui debatre. Per acabar, o sigui, jo entenc que mai un codi ètic hauria de ser una imposició, ni molt més. O sigui, ara hem de... Una cosa és com transposem un canal intern de denúncies, que ja s'ha parlat, i ara en parlarem, per això volia fer aquesta reflexió una miqueta per complementar el que vosaltres, estem en la mateixa estratègia i, per tant, el que vosaltres ja heu comentat. Però sí, hauríem de contribuir, penso, amb aquest codi a invitar a reflexionar sobre els codis propis o quins espais o de quina manera en un poble o micropoble o en altres llocs li donem espai també a la reflexió ètica dins de la política. Si em permets complementar, aquest del bar, a més, si és el cosí de l'alcalde, que és el més probable perquè els pobles petits, doncs allò, la reunió s'ha de posar a l'agenda de l'alcalde, el paleta ha d'estar registrat al registre de lobbies, sí. I a més ara els diferents fer un canal intern abans de l'1 de desembre perquè puguin fer denúncies als treballadors de l'Ajuntament. I a més està obligat per tots els municipis de menys de 10.000 habitants. Va. El que és important aquí és que des de l'administració, des de les entitats municipalistes, puguem donar eines pel compliment. Però també quan es fa un codi ètic, o quan es faci qualsevol sistema d'integritat amb l'administració, s'ha de pensar com s'ha de complir i quines eines es donen tant als treballadors com a la ciutadania perquè el compliment es pugui fer, no només l'avaluació i la sanció. Penseu que això del canal intern, que els menys de 10.000 habitants, que és el 70% d'Ajuntaments de Catalunya abans del 1 de desembre, i gràcies també a l'Ajuntament de Barcelona i l'OC, tindrem l'eina tècnica, però no tindrem els treballadors, com deia ell. Penseu que això del canal intern serà un embolic impressionant. I la llei diu que la Oficina Antifrau farà d'autoritat mentre no hi hagi llei pròpia a Catalunya, i no tenir aquest canal intern està penat a les persones físiques 300.000 euros i a les persones jurídiques 1.000.000 d'euros. I aquests dies que hem pogut parlar amb els companys de l'Oficina Antifrau, els han dit, ja podeu començar. Agafeu els 700 ajuntaments de menys de 10.000 habitants i els hi poseu ja la multa directament, perquè no ho tindrem. No per falta de l'eina tècnica, que afortunadament l'hem pogut treballar, sinó perquè les estructures dels ajuntaments petits no permeten tenir aquesta... Per tant, el que hem de treballar molt, sobretot, és, evidentment, el fons de tot això, que és com traslladem una exigència ciutadana, la confiança que genera tenir un bon codi ètic internament i externament, com, d'alguna manera, el podem complir. Perquè és que si no analitzem també aquesta part, farem un document i res més. Perdona, Esteu entrant a la següent pregunta. Jo la recupero i li passo la paraula al Cesc, que m'ha demanat, perquè a més te donaré l'entrada a tu. Molt bé, no em serveix de res jugar a casa, eh? Ja veig. No serveix. Això és molt ètic, això és molt ètic. Això és una perfecta. Però és que esteu entrant a la següent toma que anava a parlar, que són les dificultats de baixar el codi ètic o el sistema d'integritat i quin és l'encaix que té i quins problemes tenim, si incapacitat de gestió, si de regulació, si de capacitació, el problema dels ajuntaments petits, i és precisament el que estem entrant a la... O sigui, vosaltres mateixos som molt bons ponents i heu portat el discurs cap al següent punt. Llavors, ara mateix estem entrant en això, en parlar quines dificultats tenim. Potser estem traspassant, estàvem parlant del codi ètic, ja estem parlant dels sistemes d'integritat, ja ens costa a nosaltres. Estem portant una mica cap a una altra banda, però estem parlant del mateix. Llavors, suposo que ara anireu a entrar a la que Lluís has començat, que són les dificultats. M'has demanat paraula, te la passo amb el tema dels ajuntaments petits i després la Rosa m'ha demanat i ser ètics, el meu director serà l'últim. Exacte. D'acord? No, mira, jo diria una cosa. Quan legislem, a Catalunya hem de tenir clar quina és la realitat del país. I ningú discuteix el codi ètic. El que passa és que quan parlem de valors, no es mouen els mateixos valors en un municipi de 500 habitants que es poden moure a Barcelona. I, per tant, s'ha de legislar i s'han d'establir aquestes coses. S'han de baixar
a la realitat, d'acord, aquí és la configuració del país. I com diu en Lluís, el 70% ja els poden començar a multar, perquè és que serà d'impossible compliment. La directiva europea recomana de menys de 10.000 i menys de 50 treballadors que sigui l'excepció. Aquí no, aquí legislem a tort i a dret, no? I aquest potser és el nostre problema. Tal és la realitat d'aquests municipis, que la majoria són rurals, de menys de 1.000 habitants, i si m'apures de menys de 2.000 habitants, que s'està treballant amb una norma, amb un marc legal específic per ell. Val? Per què? Perquè la legislació actual no dona resposta a les necessitats de la ciutadania de tots aquests municipis. Per tant, quan nosaltres apliquem un codi ètic o apliquem sistemes d'integritat, hem d'aplicar-los d'acord amb la realitat del país. Aquesta era la contra que et volia fer en quant al tema de l'aplicació del codi ètic, no? I és veritat, o sigui, en els micropobles tenim molts problemes per adjudicar obres petites, perquè aquí tothom està emparentat. I tu li donaràs a la feina al paleta del poble, al lampista del poble, a l'electricista del poble, que te l'aniràs a buscar fora. Però no per una qüestió de favoritismes o de corrupteles, sinó senzillament perquè és molt més pràctic. Perquè tu tens una necessitat immediata i aquell el truques i arriba, va, fa la feina i s'ha acabat el broc. I més barat, a més a més. No, i arrelos a la gent, que si no marxen. Clar. Rosa, què volies? Sí, jo senzillament puntualitzar dues coses del que s'han dit. No? Quan parlaven del que m'agrada, el concepte d'autonomia ètica pel servidor públic, jo crec que això s'ha d'acompanyar a exemplaritat dels càrrecs directius i dels polítics, que a vegades s'oblida. I moltes vegades el que està davant la ventaneta és el funcionari, i moltes vegades qui rep les sancions, perquè els altres càrrecs queda com difuminat. I un altre problema, jo, la veritat, m'espanta una mica sentir quin problema, quin gran problema han posat quan els... Perquè ara, perdó, estem parlant d'alguna cosa que es pot revertir en ingressos públics. O sigui, jo penso que no ho hem de veure com una austeritat, ara on posem els diners, sinó com una inversió. Llavors, el problema al final és de recursos, i això és molt important. I això sí que s'ha d'escoltar de les estructures superiors que estan impulsant això. I després una altra cosa. Estem parlant de valors, d'ètica. Això és comú. Perquè en el poble tens el Miquelet, que és l'amic de l'alcalde o del hospital. De la dona de no sé qui, però en un partit polític també, a la gran ciutat també, al final és el mateix. El que passa és que les formes d'abordar la solució de conflictes d'interès, sí, quina diferència n'hi ha al Manelet o que el meu company de partit, el seu marit té una gran empresa i farem... Un abisme, ja, hi ha un abisme. Hi ha un abisme, jo també. Ni un abisme en la situació, perquè és concreta, perquè potser és més visual, perquè es veu millor, però és la forma d'abordar la sensibilització. Jo penso que la campanya de sensibilització a la població del poble petit és diferent a com s'ha d'abarcar els components d'un partit polític. No neguem, o sigui, des de micropobles no neguem la necessitat d'un codi ètic, no neguem tot això, no ho neguem. L'únic que diem és que tal com està plantejat és d'impossible aplicació. Però si jo estic amb tu, amb això, evidentment, sí, perquè necessito... Però no em comparis el Miquelet amb el company de partit que té una gran empresa, perquè no té res a veure. Però és que potser és una gran empresa. Bueno, doncs és igual, el que sigui, no té res a veure. No té res a veure. És la manera d'abordar el sentit. O sigui, per mi, l'essència és un conflicte. Jo diré una cosa que sempre diem. És un codi ètic fet amb visió urbana. I el 70% del país és rural. És rural. Si vols el 60, si vols el 51, si anem fins a 1.000 habitants. És rural. Però el codi ètic està fet des d'una visió urbana, des de la visió d'àrees metropolitanes, de grans municipis. I això és el que jo reclamo, que es canviï la mirada d'una vegada, que s'adaptin les coses a la realitat del país. Però jo estic amb tu, que s'adapti, però els valors són generals. Sí. Perquè ho fa des d'un punt de vista ètic. Sí, la implementació pràctica deu ser diferent, però èticament... No, jo també crec. Clar. No sé si m'he entès prou bé, perquè en realitat estava donant, jo crec, cobertura a les teves reflexions, eh? I des de la Generalitat ho estava fent, o com a mínim a títol personal, però des de perspectiva... Sí, no, en el sentit que justament el que deia
és que no ens sembla escalables els mateixos valors que es fan. És a dir, quan parlem d'aquest salt entre els micromunicipis i la perspectiva de país o a nivell de país, en general ens centrem en la dificultat, en l'escalabilitat pel que fa a les eines, als recursos. I diem, bueno, pot ser els recursos que té una gran ciutat no són mateixos un poble. D'acord. El que crec que aquest problema, que segurament continuarem tractant aquest matí, ja és prou evident. Prou evident, és que no tenim els mateixos recursos. Jo no feia un pas més, i per això dic que ho lligava, o de fet, donava una mica de cobertura al que tu estàs dient. És que potser alguns valors, jo aquí discreparia una mica de tu, no són coincidents tampoc. No perquè, és a dir, no són coincidents perquè tampoc ho serien si jo visqués en un poble. O sigui, no són coincidents per escala, no per personalitat. És a dir, els sistemes de lleialtat són diferents quan estem movent-nos entre desconeguts anònims en una gran ciutat o entre gent que planteja plans en una comunitat on, com deia, som tots familiars o molt familiars. Aleshores, jo crec que també pot ser una hipocresia, i ara m'estic llenço una mica a la piscina, però des de la llibertat de reflexionar, no? El que, com tu, no ho hagués plantejat en aquests termes de que són valors urbans, jo no diria això, jo diria que són uns valors d'escala superior en el que les interrelacions entre les persones són més anònimes. No és que siguin urbans, perquè... No, aleshores... de visió urbana, No, sí, no, d'acord, o una visió urbana. I, efectivament, aleshores, quan parlàvem no, d'aquest registre i d'aquests incompliments, jo crec que no es té prou en compte que hi ha sistemes de valors diferents, tots ells legítims, però que no són escalables perquè són els que... És a dir, jo no interacciono igual amb el meu veí de l'escala que amb algú amb el que creu la plaça Catalunya. I sóc el mateix. Per tant, en primer lloc, jo volia dir això i, per tant, aquí estic d'acord. I que crec que aquesta reflexió s'ha de posar sobre la taula, no des del maniqueisme o des de la hipocresia, fins i tot, de dir, és que no compleixen. No? És que, però jo mai diria, Lluís, mai diria, i ja sé que un codi ètic s'ha de fer complir. El que s'ha de fer complir és un sistema d'integritat. El codi ètic és una invitació. Un codi ètic no es fa complir. No hem de fer complir un codi ètic, justament perquè un codi ètic planteja dilemes. Perquè, vull dir, o bé hi ha uns valors molt genèrics. Llavors, un codi ètic, senzillament, per això deia, és una invitació a generar un espai perquè aquests dilemes també es produeixen en micropobles. El que passa és que se solucionaran d'una altra manera. Però el dilema de li dono el palet encara que ho faci malament, però és del poble i ens veiem. I a més a més, vull que aquests diners quedin dins del poble. Però també t'estàs plantejant... Has afegit una frase, encara que ho faci malament. No, l'he dit explícitament perquè volia marcar el dilema. No, perquè... No, el dilema aquí seria... El dilema, no perquè ho faci... Hi ha gent que ho fa malament, gent... però el dilema no. Ara vinc el que volia dir. No, si ho he dit explícitament. Perquè igualment tens el dilema de dir li dono perquè és del poble, encara que ho faci malament, si no, no hi hauria dilema. I encara que no ho faci tan bé com un altre, i un altre potser m'ho fa més bé o més barat, però no és del poble. Aquí està el dilema. Home, evidentment, si és el millor, t'ho fa bé, tal, igual, doncs no, hi ha poc dilema. Però aquest dilema és un dilema en el sentit de quina decisió prenc. Aleshores, vaig acabant. Jo el que sí que estic molt d'acord amb la Rosa és que, i no passa només quan parlem de codis ètics, ens centrem en els treballadors, i he parlat de l'autonomia també, i no en l'exemplaritat dels polítics. És a dir, ahir estava en unes jornades, en un congrés sobre fake news, etcètera, i tal, i escolta, ens centrem no, en què fem l'administració i tal, i després el Parlament es pot dir el que vulguis. És com autònom, no? Diguem que aquest espai de la política no queda moltes vegades i nosaltres preocupem, no, i fins i tot en el tipus de sancions. Efectivament, si estem parlant d'un pla d'integritat i estem parlant d'un element ètic, hauríem d'incorporar els càrrecs electes d'una manera substancial, perquè sense exemplaritat és difícil després que hi hagi aquest espai d'autonomia personal. Acabo amb una cosa. Tot això està molt bé, o sigui, ho subscric, ho defenso, però la gran, diríem, la gran contraposició, i aquí també vaig amb la Rosa, que, o sigui, a l'altre cantó de la balança hi ha una frase per mi o una idea impepinable, i és que tots els ciutadans de Catalunya, tots els ciutadans del país, estiguin i visquin on visquin, tenen els mateixos drets. I això és una realitat impepinable, per altra banda, perquè no perquè jo ara em traslladi a un altre lloc tinc menys drets que quan estic a la ciutat de Barcelona. I això és el que, per altra banda, de nou, ens marca un dilema. Aquí és un repte, ens marca un repte, perquè entenem que hi ha coses que no són escalables,
entenem que el problema, jo diria, no és tant d'inversions com de governança, i segur que ara en parlem de com consorcem serveis i qui si ho fa el Consell Comarcal i ens començarem a riure. Doncs no, escolta, tenim deures. Hem de consorciar serveis. Si no unifiquem municipis, consorciem serveis. Però, per mi, la qüestió és, d'acord? O sigui, d'acord en el sentit de que les coses no són, són difícilment escalables. Una cosa gran no es divideix per dos i ja tenim el micromunicipi. No, és que canvia la naturalesa, però tots els ciutadans i ciutadanes de Catalunya tenen els mateixos drets, visquin com visquin. I això li hem de donar una resposta també. Llavors, aquesta és la qüestió. Lluís, que no. Agafant aquesta part final, precisament totes aquestes lleis s'estan fent per garantia del ciutadà i per garantia també del treballador públic en els casos de denúncies internes i tot això. Per tant, tens tota la raó. I aquí el que hem estat barrejant és els conceptes ètics i els valors amb compliment normatiu. Perquè l'exemple que és un tema de compliment normatiu. Hi ha una llei mal feta. Perquè per un cantó estem fent, com deia abans en Cesc, estem fent ara l'Estatut del Municipi Rural per intentar que no hi hagi despoblament, que hi hagi arrelament, que tinguem uns mínims a tot arreu que garanteixin aquesta igualtat d'oportunitats, que no ho tenim, perquè hi ha tres quartes parts del país que no té les mateixes oportunitats que té a les zones urbanes. Però per l'altre cantó, les normes les fem de manera plana. I, per tant, el que estàvem dient és un incompliment normatiu. Hi ha un conflicte d'interessos claríssim i no és un tema interpretable. Aquí no és un tema de codi ètic. És de compliment normatiu, purament. En aquesta, a l'actualitat... Si, és, si estéssim parlant d'exemplaritat i tot això, conflictes d'interessos aparents, o... però això, això és un incompliment. I, per tant, el que s'ha d'afrontar també, perquè el que estem intentant fer és, amb aquesta legislació, fer propostes perquè la llei de contractes del sector públic tingui una singularitat en aquestes situacions. Es va donar fa ben poc temps doncs, un cas que l'oficina antifrau va obrir i com que són públiques aquestes veïnes es pot explicar que amb una nevada l'única persona que tenia una màquina per treure la neu era l'alcalde i li van obrir un expedient. Ja. Clar, i per què? Perquè va facturar doncs, els 4 dies que es va passar traient neu per poder sortir del poble i anar al cap que el tenien a 15 quilòmetres, no? Llavors, esclar, això... No al cap, eh? No al cap, eh? No al cap. No per anar de turisme. Això és... Vamos, això té a veure amb l'ètic, clar, de cara a l'exemplaritat. Ningú del poble es hagués plantejat que això era un incompliment normatiu o un tema de falta d'ètica. El pobre d'ell que no ho hagués fet, és que l'haguessin anat a pelar. Sí. Vale? Llavors, es barregen aquests dos conceptes i hem de ser capaços de poder solucionar-ho. I a l'hora de fer norma, el que hauríem de mirar és això que dèiem l'aplicabilitat. No? L'aplicabilitat de la norma, igual que el codi ètic, que té una part de compliments, estic d'acord amb tu, no tot i el compliment, però que aquest encomanar el que volem a l'organització i a la ciutadania a la que ens dirigim no sempre es fa. Acaba amb un document, acaba doncs, amb uns protocols, els protocols ens els sabem molt, però que després, en realitat, la funció última del codi no era aquesta. I aquí has dit una cosa que després suposo, abans d'acabar, en tornem a parlar, la implicació, i nosaltres ho hem vist amb totes les proves pilot que hem fet, la implicació de l'àmbit polític, o l'hi fem des del principi i amb tot, o no anirà bé. Perquè qui ha d'impulsar primer de tot és l'àmbit dels electes. I si no hi ha aquest impuls, no anirem bé. I moltes coses que es fan des de... Ara no és crítica perquè això és de fa molts anys, eh? Però des de govern està pensat en la funció pública, que és un sector molt poderós i que és molt important, a més, perquè sense aquest no, segur que no va. Però, clar, o encomanem als polítics i als electes o no ens en sortirem. Nosaltres, des del nivell de municipis i també micropobles i les altres associacions municipalistes, federació, el que estem intentant és que a l'inici d'aquesta legislatura això s'encomani i, per tant, que a les polítiques d'integritat, o sigui, ningú sap qui és el regidor de transparència, integritat i no sé què, el seu poble, d'urbanisme, el coneix tothom. I el que fa els temes culturals i de festes ho coneix tothom. Llavors, s'ha de posar al mateix nivell d'importància perquè sense això, sense les polítiques d'integritat, les altres no van. I, a més, poden caure totes de cop. Mira, has introduït un tema, i dono la, això. Quin benefici és per la ciutadania? Tu mateix li estàvem parlant com molt cap a dins, no? Com un codi ètic cap a dins. Però el ciutadà en què se'n beneficia de que tinguem un codi ètic? Què pot esperar? Que les polítiques canviaran? Tindran algun benefici? En el fons, som una organització que treballem per la ciutadania. El fet de tenir-lo, què pot esperar el ciutadà d'això? O és un tema que només és nostre i al ciutadà no li importa? Dubto que tinguem algun ciutadà veient aquesta jornada ara mateix. Serem tots de dins. Però
Bueno, jo crec que el codi ètic té una projecció, jo penso que el codi ètic és importantíssim, no solament per a dintre, perquè a més està evidenciant quina és la postura de la institució i dels servidors públics que la integren. Llavors, té un doble missatge per als servidors públics que la integren, valga la redundància, perquè estan veient, estan explicitant quins són els valors que la seva institució ha de perseguir. Per això que jo no estic d'acord en el quan dèiem compliment normatiu és una cosa i ètica és una altra. No? Per mi és tot un revolutum i, a més, l'ètica és la base també del compliment normatiu. I després també de cara a la ciutadania, perquè visualitza que la institució a la que s'adreça, la institució a la que demana els serveis públics, està lligat amb uns valors i uns principis. Per tant, pot exigir això. I, per tant, això és directament proporcional a un increment de la confiança en la institució política, una millora del servei públic. I també, doncs això, no? Evitar aquesta desafectació tan llunyana. I això jo crec que és important, és un missatge important. A més, la integritat és també, els riscos d'integritat estan també en aquesta interrelació entre el sector públic, el sector privat i la societat civil. Per tant, és importantíssim. Però també dir una cosa, un codi ètic que és solament codi ètic, jo no sé si estem en el nivell de maduresa institucional, inclús de ciutadania, com perquè sigui, potser són uns termes mercantilistes, no? Sigui eficient. Jo vull tenir un codi ètic, però vull també que sigui eficient, que realment generi cultura, que el senti meu, que jo pugui exigir que n'hi ha un desmembrament en la conducta d'un servidor públic respecte a aquests principis. Per això penso que és importantíssim que el codi ètic vagi acompanyat d'un codi de conducta i, de fet, el Codi del Servei Públic de Catalunya ho preveu, perquè si la institució no té una capacitat reactiva davant de qualsevol incompliment, té un efecte pervers. Primer, pervers perquè el que no s'allunya dels valors i en les seves conductes està proscrivint aquests valors, es sent feliç perquè al final no passa res. És molt més rentable per mi. Vale, he estat en una situació de conflicte d'interès, m'he alineat amb aquest valor públic, valor o principi, però no passa res. No passa res. I també té un efecte dissuasori respecte al que està complint. Ostres, jo estic complint, me'n crec la pel·lícula, però la institució a la que va pertanyen no té una tolerància zero amb aquests incompliments. L'efecte és pervers i això es tradueix a la ciutadania. Jo penso que això és importantíssim. També és important, pues, el que dèiem, no? Evidentment és difícil i el que no s'ha de tenir és una perspectiva uniforme per aplicar el codi a tots els nivells. Bueno, fiquem campanyes diferents, campanyes de formació diferents, campanyes de sensibilització diferent, però al final estem parlant de lo mateix. I això de la solució que de principi pot ser bona perquè arregla les coses de la proximitat, no? Al final, allunyar-te d'aquests principis és una tendència humana, perquè tots tenim amics, tenim familiars. Sí, aquesta tentació és molt important. Per això és important els valors, però els valors seguits d'un codi de conducta i de tot els altres elements que hem dit que conforma el marc d'integritat. Un codi de conducta que segueixis un codi ètic amb un codi de conducta i unes eines per precisament saber què s'ha de fer davant d'un conflicte d'interès, que serà diferent gestionat en un petit poble, en una petita organització o en una gran organització. O com reaccionem? Perquè un altre tema, com amb els oferiments irregulars. Això també ha d'estar previst. Uh-huh. Bé, jo crec que l'exemple que tu has posat és el de la màquina, no? És a dir, no crec que hi hagi massa gent que no entengui que això no és un disbarat. O sigui, que algú pugui ser, és a dir, el servei públic en aquest cas és el servei d'aquesta persona que agafa la màquina. Per tant, des d'aquest punt de vista, el que hem de trobar, sigui el repte per un costat, és com aterrar, seguir, perquè ja es fa, no sortim del no-res, però justament jo crec que sempre també l'administració pública, no hem d'oblidar, és un work in progress. És a dir, tenim molt clar
això també és una cosa que l'altre dia reflexionava en un altre espai, no? És a dir, tenim molt clar que la ciència, sí, avança amb prova, error, hipòtesi i tal, i l'administració hem de fer bé des del primer dia. Doncs no, hem de tenir la humilitat de dir, escolta, anem avançant, però hi ha coses que s'han de repensar i no passa res. I no és una crítica al passat, sinó senzillament és que gràcies a que hi ha hagut aquestes normes hem pogut avançar, però tenen els seus efectes secundaris negatius i no passa res, no és o tot o res. I per tant aquí, efectivament, és un work in progress. I en aquest work in progress, jo crec que es fa cada vegada més evident, repeteixo la idea i potser em faig pesat, però és per, amb la no escalabilitat de certes coses quan estem parlant del marc ètic, perquè els valors als quals enfrontem les qüestions depenen no només del context, sinó de la dimensió. Sí. La dimensió de la comunitat sobre la que apliquem uns mateixos valors és diferent. I aleshores, vull dir que realment no podem unificar des d'aquest punt de vista. Per això dic que el codi ètic, jo sí que faria una gradació. A mi em sembla que el codi ètic i l'ètica en general és un espai d'invitació, és a dir, és realment de reflexió. Una cosa és que aquest codi ètic després permeti fer un codi de conducta i que hi hagi uns protocols i unes normes i finalment una reglamentació que té, per tant, aleshores, uns beneficis associats i la legalitat. Però mai situaria l'ètica al mateix nivell que la legalitat. És a dir, l'ètica ha de continuar sent una invitació de reflexió. L'ètica, perquè si no, estem perdent un espai de reflexió en la que no tots pensem exactament el mateix. Fins i tot quan parlem d'ètica, el que sí que tenim és la voluntat, i això és, crec, molt important, de fer aflorar el conflicte. És a dir, i també parlo de casos reals, jo també conec els micropobles, també els de ciutat també anem, quan tu li planteges a un regidor d'un poble, no diré el nom, però tinc moltes ganes de dir-ho, però no. Doncs, això queda gravat, però tinc moltes ganes. El Joan, escolta, és que això és un conflicte d'interessos. No m'havia adonat mai. També pot passar. I no vol dir, vull dir que a vegades alguns dilemes, algunes qüestions, només tenir l'espai per reflexionar-hi és important. O sigui, home, pues sí, és veritat, home, però ho fem així, aquí, ja, es pot fer, continuar fent així, però per tant, jo diria que aquest primer element, diguem, de l'ètica, el preservaria, el distanciaria del compliment normatiu estricte i legal, que és una cosa que efectivament ha de generar pocs dubtes, perquè al final ha d'haver un jutge que ha d'acabar també prenent una decisió no arbitrària, però l'ètica no tenim per què. Per tant, jo crec que és molt important el rol del Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya, en tant que dius, algú ha fet negre sobre blanc, hi ha 14, 16 pàgines, i això ens permet reflexionar i fer-hi d'altres. A lo millor aquestes pàgines no consideren massa amb les que es farien a cupons, però, escolta, pensem-hi un moment, no?, sobre això. I jo diria, quan parlàvem també dels recursos, aquí hi ha també un altre element. Hi ha els recursos, efectivament, que estic d'acord amb tu, que són inversió. No s'ha de considerar una despesa, i això és important, el recurs per afrontar un sistema d'integritat. És una inversió. Però el que sí que ens genera un repte que hem d'afrontar és la governança. És a dir, no és més diners, sinó qui fa què. Perquè en una gran administració sabem qui, aquest responsable de compliance o el que sigui, sabem qui és. Però en un petit municipi, qui ha de ser la persona que s'encarregui i quin és el sistema? Que no necessàriament vol dir diners, també una mica, perquè les hores sempre de feina són diners, però és un altre, de nou, un repte de com articulem un país. Probablement no estigui a la mitjana europea, on hi ha municipis molt més grans. És el nostre repte, la nostra singularitat, parlem molt de la nostra identitat. Escolta, doncs la nostra identitat vol dir aquí que hem de, diguem, articular amb un país que és d'aquest tipus. Des d'aquest punt de vista acabo. Jo, Lluís, discreparia una cosa. Jo no sé si és important que, diríem, el ciutadà conegui qui és el responsable de bon govern. Jo crec que el que és important és que l'alcalde sàpiga que el responsable del govern té molt poder. És a dir, els càrrecs electes. És a dir, no, en el sentit, no sé, o com a mi per complementar. És a dir, perquè jo no necessito saber, per exemple, per fer, no sé si el paral·lelisme és correcte, però diguem, a mi m'interessa molt saber qui és el metge de capçalera, però el que fa les proves al laboratori quan jo necessito, doncs, bueno, però és important pel sistema, el que passa que potser la seva identitat no és tan important. Però jo crec que per mi és molt benvinguda, en general, la vinculació, com no he de dir això com a director general, però és que ho crec i ho creia, la vinculació entre bon govern i govern obert. Sí que entenc que des del punt de vista de ciutadania, la dimensió o la identificació de quines són les competències i les persones
govern obert, d'aquesta transparència, aquesta participació és important, però la del bon govern i la integritat, a mi no m'importa que estiguin al back office, diguem, de les qüestions, sempre que tinguin poder. Perquè, en definitiva, jo crec que no ha de ser directament... És a dir, el que ha de trobar la ciutadania és, diríem, és una cosa secundària, que és que hi pot confiar més. O sigui, no m'importa com ho facis, en realitat, s'ha d'ampliar la confiança en les institucions perquè es veu que funcionen d'una manera correcta. I en aquest funcionament trobo que l'element fonamental és disposar de poder per poder, o sigui, no tant de visibilitat necessàriament cap enfora, cap a la ciutadania, sinó el poder intern, perquè l'alcalde, l'alcaldessa o qui sigui, tal, escolta, que penso, allò que passa amb el secretari, però ara en un altre àmbit més obert a altres qüestions. O sigui, crec que són bon govern i govern són coses una mica diferents. No, jo quan deia que és important que la població conegui que l'administració, sigui quina sigui, està fent plantejament d'integritat pública, potent-li responsables i tot això, ho deia en un sentit. Estem fent veure que l'administració és una cosa, la població és una altra, i no és així. És a dir, el que jo aspiraria és que el meu govern, i ara no discrepo, sinó que tiro un bala, aquest plantejament el fes també integrat a un pla d'integritat per la població. I dintre d'això hi ha una administració que, a més, té l'obligació de ser exemplar. No, un pla d'integritat d'una administració ben fet, i els petits encara més, si és exemplar, ha d'anar cap enfora. Nosaltres, en els plans d'integritat, hem posat el mapa de riscos externs, però no només per anar a buscar els riscos externs. Tinc una cimentera i em vindran un dia demà una ampliació i tal. Tinc un grup de Vall de Sardanes que m'ocupa un espai sense cobrar. No només això, sinó també per fer accions de sensibilització, formació en valors. Perquè si no hi ha aquesta encomanament que les administracions vagin per un cantó de la població, vagin per un altre, i per tant, educació de la Generalitat, la resta de conselleries, hauria de ser una cosa transversal, un plantejament no només de la funció pública de Catalunya o dels electes locals o d'allò. No, estem parlant d'una comunitat que es diu Catalunya, que tenim uns valors determinats escalables en diferents nivells, diferents graus i tot això, i que volem anar molt més enllà del que fins ara hi ha hagut, que és lluitar contra la corrupció i tot això. I hi ha una cosa que afortunadament hem aconseguit. Has dit els compliance officers. Sí. A la privada, que venim d'aquí, el 2010 el Codi Penal canvia, donen responsabilitat penal a les persones jurídiques i el 2015 es concreta. I a partir d'ara tothom fa una compliance. Per què? Defensa pròpia. I ho fan reactivament. Per què? Perquè poden quedar-se sense empresa, els treballadors poden quedar també sense empresa, degut a mals comportaments des d'un punt de vista ètic o d'integritat. A nivell públic això no hi és. L'empresa no tancarà. El fotrem a la presó un o l'altre li farem por. I, per tant, només en defensa pròpia no funciona això. I, per tant, hi hem d'afegir aquest interès públic, aquesta confiança pública, amb una exemplaritat, però sobretot s'ha de poder encomanar i s'ha de poder compartir amb la comunitat local, amb la comunitat nacional, en el cas de Catalunya, aquests valors. Cesc? Jo estic d'acord en que el codi ètic està més a prop d'un espai de reflexió, perquè, efectivament, no tots compartim els mateixos valors. Potser uns valors universals els podem compartir, però quan anem baixant, aquests valors van variant. Sobretot cada comunitat té un conjunt de valors que la identifica, i això ho podem traslladar als municipis. I separar-ho del marc legislatiu, del marc normatiu, jo ho tinc claríssim. L'altra cosa és que ara posem en marxa un marc normatiu. Un marc normatiu que, des del minut zero, pum, s'ha de complir el 100%. Quan no ens hem plantejat un canvi cultural? Qui denunciarà en un municipi petit? Qui denunciarà? Perquè la por a denunciar, saps quina és? A que sortís de l'anonimat, a que se sàpiga que ha sigut tu. I això en aquest país no hi és, la garantia. No hi és. I ara teòricament podrà ser-hi. Vale, sí, sí, sí. Això ens han portat però aquesta llei. Jo denunciaré quan tingui clar que ja està garantit. Ara no ho veig. Per tant, aquí hi ha d'haver tot un procés de transició en el qual la normativa ho hauria de tenir present, això.
hauria de tenir present que la ciutadania no està preparada per això. És que ho estem veient cada dia. Estem veient cada dia. Això anirà on anirà i tu no tens la garantia de que... I no pot ser a la bústia de l'Ajuntament. Perquè l'Ajuntament d'un micropoble és el receptor de tot el que passa al municipi. De tot. Que si ha vingut unes persones i han robat en una casa, se'n van a l'Ajuntament a explicar-ho. Sí. L'Ajuntament és receptor de tot. Per tant, allà ens coneixem tots. Quan normalment es fa una llista en un micropoble i feina tens a fer una llista. Perquè saps que seràs l'ase del cops, eh? O sigui, l'alcalde d'un micropoble no és l'alcalde, és l'ara que et veig. Surt al carrer i ara que et veig, ara que et veig, ara que et veig. Per tant, allà ens coneixem tots. I aquesta aplicació normativa jo veig difícil que la ciutadania passi la denúncia. Bueno, deixo aquí. Bueno, aquí amb l'autoritat que ja la tenia l'oficina antifrau, però els canals externs es poden utilitzar i una denúncia d'aquest tipus es pot fer directament a l'oficina antifrau. Altra cosa és el treballador intern que està en un ajuntament aquest que ve un dos dies de la setmana, ha de poder denunciar el seu interventor, el seu secretari, sense poder representar-li. I l'oficina antifrau li demanarà a l'interventor la documentació. No, el problema és que per garantir la confidencialitat i l'anonimització d'una denúncia interna necessites tres persones. Ah. Per garantir precisament que sigui anònima, perquè és que si no és impossible pràcticament. Per la qüestió tècnica que normalment s'ha solucionat. No, per tant, per això deia abans que això ho mancomunem i creem el debat de com concertem determinats recursos perquè no hi hagi, primer, que hi hagi facilitat tècnica, o que després que no hi hagi discrepància també doncs amb com s'ha gestionat tot això des d'un punt de vista de represàlies, etcètera, no? Però que sí que d'alguna manera són normes que es volen avançar, però no tenen en compte el context. Això és així. Sí. 5 minuts? Sí, podem fer una última intervenció cadascun. Si voleu contestar o si voleu adreçar algun missatge a l'audiència o tanqueu parlar dels càrrecs electes que l'administració local canviaran en els propers mesos. Sí, si voleu posar o voleu fer una reflexió final a l'audiència, teniu 1 minut o 2. Tu donaré 2 perquè és la primera i prenc les puntes. Però al final ballaran. Ara, després faré l'última, no? Que és el que demano a la Carta dels Reis. No? Vale. Però primer vull dir una cosa. Jo penso que la ciutadania no és que no estigui preparada per denunciar, més quan hi ha instruments que permeten l'anonimat, sinó que potser a qui va adreçat la denúncia, la informació, no està preparada per rebre aquesta informació. És diferent, i això està a la cultura. Després, és impossible de discriminar sistema de compliment normativa i ètica, perquè el sistema de compliment normatiu, una de les bases és l'ètica. I quan a la reforma del Codi Penal en el 2010 introdueix la responsabilitat penal de les persones jurídiques i després en el 2015 la de les societats mercantils públiques, el Tribunal Suprem i la Fiscalia parlen de cultura ètica com un element per introduir cultura ètica, no solament un element per eliminar la responsabilitat penal. I després, en el cas... Molt difícil. El cas aquest del Quitaneus, hem d'anar a un altre element. És simplement buscar les mesures preventives, perquè segur que després d'aquesta acció l'alcalde va tenir molts vots més. O sigui, és simplement buscar la solució. I de totes maneres, ja, què demano a la Carta dels Reis? Doncs, bueno, els polítics. Que això estigui, el marc d'integritat estigui en l'agenda política. I compromís, responsabilitat, exemplaritat, i lideratge. Que la qüestió del marc d'integritat no sigui de campanya política, no sigui a corto plazo d'un mandat de 4 anys. I, a més, el consens polític, perquè aquests instruments necessiten el consens polític de tots els grups polítics, perquè això és una qüestió de tots. No és d'un partit ni és d'un altre, perquè l'èxit d'aquests instruments està precisament en que siguis consensuat per tots els partits polítics. I després, els recursos. Perquè jo crec que l'element comú de tot el que s'està parlant aquí i de les necessitats dels micropobles també és recursos. Recursos econòmics, però també personals i tecnològics. I personals en el sentit de dir, no solament en números, sinó també en preparació. I perquè la formació i la sensibilització no sigui faig un curs de formació que a veure quantes preguntes contesto i quants no. No, s'han de fer formacions que posin a la persona
que plantegin el cas pràctic, una formació en un poble per dir que en aquest cas concret què s'ha de fer. Això és una formació, però això requereix diners, això requereix recursos, fonamental, recursos. Jaume? Bé, s'han dit moltes coses interessants, per tant, més que fer un resum, sí que faria, esmentaria dues coses. A mi m'ha entusiasmat, Lluís, quan parlaves de la necessitat de que la ciutadania, és a dir, de que quan parlem de valors, ètica i fem aquestes reflexions, no ens quedem només dins de l'administració, sinó que vagi a la ciutadania. Jo estic completament d'acord. Per un costat, abans ho hem dit cap amunt, cap als càrrecs electes, i ara cap a la ciutadania. És essencial el que, però evidentment tenim per això, no? Les dificultats que tenim. Jo aquí sempre poso un exemple que m'agrada moltíssim, que és el de la paeria de Lleida, que quan fa polítiques educatives impulsa la idea de ciutat educadora, com en altres ciutats, però amb diguem, unes accions concretes, i és molt interessant, perquè efectivament la idea de fons és que l'educació no acaba a l'escola, al revés, comença, i per tant, i és veritat que aleshores també ens hauríem de, com a mínim, plantejar alguns elements en aquest sentit, que no estem fent. Ara, jo el que diria per altra banda, dues idees, és que allò que ve abans, i l'ou o la gallina, no? És a dir, hem de començar, és a dir, tot és una miqueta, tot és complex, tot és insatisfactori i imperfecte, però toquem una mica d'una cosa, o sigui, anem avançant, a avançar, eh? És a dir, quan ho plantegem en termes teòrics, doncs primer tenim la ciutadania, l'exemplaritat, és a dir, si els polítics no són exemplars, és igual, tirem endavant. Si els altres, si no aconseguim que tota la ciutadania, és igual, tirem endavant. I un dia, si no saps per on, però tirem endavant. I en aquest sentit de tirar endavant, i acabo amb aquesta última idea, jo crec que justament l'aplicació d'aquesta anomenada llei d'alertadors, els hem d'aprendre, crec que és molt important. Primer, que s'haurà de fer. Per tant, en això ja ens estalviem haver d'impulsar-la, diguem, des del punt de vista, la tenim. Jo crec que l'hem d'aprendre com una oportunitat. Ha de ser una oportunitat en dos dimensions. Una oportunitat pel que fa al sistema d'integritat, que efectivament ve a afegir coses que no estan resoltes, des del punt de vista de com es denuncia l'anonimat i també, que és molt important i no en parlem prou, la protecció de l'alertador, en el sentit que a vegades potser no és el tot anònim, però l'hem de protegir. Perquè... I per tant, és una oportunitat en aquest sentit per millorar aquests plans d'integritat. Clar, li faltava en aquesta pota, sens dubte. Jo no sé després si en l'elaboració de la llei catalana que es faci doncs podem també abordar algun aspecte que no està en l'espanyola i una oportunitat en un segon sentit també, que és un sentit també que el Lluís el coneix molt bé, que és l'oportunitat en consorciar coses. És a dir, un cop més, no? En aquest país tenim sempre la dificultat per saber quin nivell d'administració ha de fer què, no ens posem d'acord, ho sabem. Bé, ara tenim una nova oportunitat, com a mínim, per una funció, no tota, no resolem totes les coses, però en la funció dels canals interns de denúncia, com es produeix la governança, aquesta bústia que tindrà l'Ajuntament probablement, que no gestionarà l'Ajuntament, però que tindrà ja el link, on va parar? Al Consell Comarcal, a la Diputació, a un organisme propi, etc. Tenim una nova oportunitat, justament, per consorciar i generar sinergies entre nivells institucionals. Lluís, 30 segons. Breu. El mes de maig, 28, hi ha eleccions. Dels 9.000 electes que s'escolliran, gairebé un 50-60% seran nous. Per tant, tenim l'oportunitat de, amb una nova fornada, també, d'alguna manera, posar la integritat pública com una prioritat. Nosaltres, conjuntament amb la Generalitat, vam fer un plantejament de plans d'integritat a tot el país perquè no hi hagués dues velocitats, que la ruralitat tingués una velocitat i la part urbana una altra. Estem dintre del Pla de Govern Obert de Catalunya i dintre de l'OGP, s'ha prioritzat. El que necessitem ara és aplicar-ho. Per tant, aprofitem que hi haurà el canvi d'allò, que dintre del pla de mandat hi hagi un pla d'integritat a cada Ajuntament de Catalunya. Perfecte. Cesc? Jo el que diria a tots aquests nous electes i els que repetiran és que exigeixin a la Generalitat, exigeixin als Consells Comarcals que facin la feina, ells no la podran fer. I si no la poden fer, es veuran sotmesos a moltíssimes pressions i a moltíssima burocràcia que els ofegarà més de lo que ja estan intentant donar als serveis obligatoris. Doncs us dono les gràcies a tots vosaltres per haver participat i a tothom que està connectat a la taula rodona. I tot just ara seguirà el programa amb una intervenció que ja ens estem menjant el temps, amb la qual desconec com fareu el canvi, però endavant. El que podeu accedir mitjançant l'enllaç que us comunico al xat.
al llarg de la sessió podeu anar escrivint lliurement en el mur. Per fer una aportació, simplement heu de pitjar el signe més en l'apartat corresponent. La Zara i l'Alejandro, companys de feina, aniran estructurant les aportacions. El resultat el tractarem a les 13:30 en el torn obert de paraules. La vostra aportació, si ens orientarà a la Direcció General de Bon Govern, Innovació i Qualitat Democràtiques a institucionalitzar el Codi Ètic. Si voleu, també us recordo que podeu formular preguntes a l'apartat QA, preguntes i respostes de Zoom. I ara és el torn de la Núria Terribas. La Núria Terribas és vicepresidenta del Comitè de Bioètica de Catalunya, vocal del Comitè de la per a la Integritat de la Recerca a Catalunya i membre de diferents comitès d'ètica hospitalaris. És vocal de la Comissió de Garanties de l'Eutanàsia a Catalunya. També és directora de la Fundació Víctor Grífols i Lucas i de la Càtedra de Bioètica de la Universitat de Vic i membre del Comitè per a l'Elaboració del Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya. I hem demanat que comparteixi de quina manera els principis de la bioètica es fan presents en els serveis de salut, en quines institucions compten, com els interioritzen els professionals i com els apliquen de manera quotidiana en els seus serveis públics. Endavant, Núria. Gràcies, Isidre. Molt bon dia a tothom. Amb el vostre permís compartiré la presentació que he preparat per aquesta sessió. I, en primer lloc, agrair aquesta possibilitat. Jo crec que vam fer un treball quan vam estar treballant el Codi Ètic, que va ser molt interessant, per mi molt, molt enriquidor, certament. I crec que aquestes jornades permeten, com diu el títol, l'aterratge precisament d'aquests valors que conté el Codi Ètic des de diferents perspectives. Sentíem ara fa un moment els nostres companys que parlaven de l'àmbit de l'administració local, de les dificultats que tenen les institucions dels micropobles. És un codi que abasta tants àmbits, que la veritat és que l'aterratge específic a cada àmbit necessita tot un treball específic. I jo crec que no podem pretendre que de la lectura del codi pensem que a casa nostra i al nostre petit territori d'allò que estem fent sigui tot fàcilment aplicable. S'ha de fer una feina d'adaptació, d'adequació, i evidentment això és una tasca que ens afecta a tots. Bé, doncs, el que comentava, la meva intenció és fer doncs ara aquest aterratge en els valors de la bioètica. Parlo des de l'àmbit de la meva tasca en el Comitè de Bioètica de Catalunya, però també des de la meva trajectòria professional en temes de bioètica des de fa 30 anys i, per tant, entenc que poc o molt el coneixement de totes aquestes coses avui doncs em permeten compartir amb vosaltres aquestes reflexions. Un petit guió del que serà la meva presentació, espero no avorrir-vos, i començo amb recordant quelcom que jo no sé si tothom coneix, perquè tenim un públic divers i una audiència diversa, que són el que és la bioètica pròpiament i els seus principis, amb un breu apunt històric i després intentaré fer la concreció dels paral·lelismes del Codi Ètic del Servei Públic amb el camp de la bioètica i de les eines de què disposa la bioètica justament per fer aquest aterratge, que de fet us diria que d'alguna manera la bioètica és un terreny que ja porta anys treballant totes aquestes qüestions en el camp de la recerca biomèdica i en el camp clínic. No? Estem parlant d'una disciplina jove, va néixer al segle XX, fruit de determinades necessitats que sorgeixen d'experiències i realitats viscudes per la comunitat científica i investigadora o de l'àmbit assistencial clínic i mèdic, i que el que volen és promoure el diàleg entre les ciències i les humanitats per intentar trobar consensos en la resolució de dilemes i de problemes ètics que planteja justament aquesta realitat. No? Per tant, neix d'aquesta necessitat d'una reflexió crítica sobre els conflictes ètics que el coneixement mèdic ha avançat en les últimes dècades, més que en mil·lennis, com tots sabeu, i l'aplicació en el camp de la medicina, plantegen si tot allò que es pot fer és bo fer-ho, sota quins criteris, què ha de marcar els límits, la importància del context cultural i social en el qual cal aplicar aquests coneixements. Intenta, per tant, donar una resposta adequada a la complexitat que cada vegada ens posen més sobre la taula les qüestions de salut i ciència, no? Fomentant, sobretot, en la ciutadania i en els professionals, de manera especial, aquesta reflexió sobre què és el millor per a una societat que volem tots, de persones lliures, plural, amb codis ètics i morals diferents, com deien els companys de la taula anterior, no? Tots tenim els nostres propis valors ètics i morals, però al final hem d'aterrar amb un comú
que sigui acceptat majoritàriament socialment per tothom, no? Just ahir, deixeu-me fer la referència, perquè teníem als mitjans aquesta notícia, no?, de la maternitat subrogada d'aquesta senyora i tot el debat ètic que això suscita. Doncs, al final, no és més que un exemple de com a societat on ens posem d'acord en quins límits hem de donar a les coses, no? La bioètica treballa, sobretot, a partir de quatre grans principis, que són el decantat, no?, d'aquests 40 anys o 50 anys de bioètica, que més o menys hem consensuat que són principis que ens serveixen, tot i que n'hi ha d'altres i que no sempre aquests quatre ens ho resolen tot, però segurament tots els que m'escolteu podeu identificar el coneixement d'aquests quatre principis. El primer és el no fer mal o no incrementar la situació ja de mal en què es pugui trobar la persona, no? Tot això que us dic, intentem fer la lectura aplicable a qualsevol àmbit de la vida de les persones, no només a la salut. Per tant, un ciutadà que va a l'administració a demanar alguna cosa i que, per exemple, necessita un suport social del tipus que sigui, pot estar en una situació de vulnerabilitat en què a la resposta que li donem no ha d'incrementar encara més aquesta vulnerabilitat. Aquest seria el sentit de la no maleficència i, evidentment, en salut té la seva aplicació claríssima. La beneficència, que és allò que li puguem oferir, les opcions que li puguem oferir a la persona com a resposta que com a servei públic li donem, siguin el millor benefici per ell, però aquest benefici no el ponderem només des d'un cantó del taulell, sinó comptant també amb la persona, amb el seu criteri i amb la seva valoració. El tercer principi fonamental és el principi de respecte a les persones, l'autonomia, el respecte a les decisions de la persona, però perquè una persona pugui decidir allò que més li convé davant d'una opció o d'un servei públic que li estem oferint, és necessari donar-li, com diu la Begoña Román, les condicions de possibilitat de poder decidir un coneixement de causa. Per tant, ha de tenir la informació adequada d'allò que li estem aportant, oferint o ens està demanant, informació veraç, alternatives d'acció si és que hi són, no sotmetre l'engany a coacció, respectar la discrepància d'allò que nosaltres podem considerar que és el que toca fer, però ell pot pensar o ella una altra cosa. Per tant, són tot qüestions que tenen a veure amb el respecte a la persona, que és un dels elements que el nostre codi ètic posa en el centre, a la centralitat en la persona. I el principi de justícia, que és fonamental en la nostra societat, perquè és evident que els recursos són limitats en qualsevol dels àmbits que el servei públic es pugui plantejar. No tenim recursos que s'obrin enlloc i, per tant, el tracte igualitari sense discriminació a cadascú segons les seves necessitats, però alhora ponderant quins recursos tenim disponibles i buscant l'equitat en la distribució d'aquests recursos, és la manifestació més clara del principi de justícia. Per tant, com veieu, els quatre principis amb els que treballa la bioètica són aplicables a qualsevol àmbit de l'esfera pública que se'ns pugui acudir i en la que aquest codi ètic del Servei Públic de Catalunya aplica. Per tant, parlem de micropobles, però parlem d'àmbit salut, parlem d'àmbit social, parlem de recerca a la universitat, parlem d'educació, parlem del que vulgueu, que aquests quatre principis, si hi pensem, serien perfectament extrapolables, no? En el marc de la bioètica, pròpiament del que treballem des de la bioètica, el servei públic a casa nostra, altres territoris i altres països, els sistemes també poden variar i poden ser diferents, però forma part indestriable del camp de treball. Recerca i assistència, recerca biomèdica, assistència sanitària, sociosanitària. Recordem que la bioètica neix en paral·lel d'aquests dos àmbits, no? De l'àmbit de la recerca en éssers humans, per una banda, com ara veurem amb un repàs històric, com es deia, molt ràpid, i de l'àmbit clínic i assistencial. Per què? Perquè els propis professionals i els ciutadans li sorgeixen a partir d'un moment donat en què la tecnologia ens permet fer coses, inquietuds, dubtes, que no sap bé com resoldre, no? I, per tant, tenen a veure amb el viure de les persones i amb el morir de les persones, amb el final de la vida. Si fem aquesta mirada enrere, jo en aquest esquema us poso algunes fites històriques que han suposat el naixement d'aquesta necessitat de la reflexió ètica, no? La primera persona que va introduir l'estudi des de la medicina experimental va ser Claude Bernard l'any 1865. Per tant, aquí comença realment el mètode experimental, no? La recerca com a mètode experimental. A partir d'aquí tenim una sèrie de fites històriques que ens marquen ja la necessitat d'establir uns paràmetres ètics perquè coses que han passat a la història no poden tornar a passar, no? La Segona Guerra Mundial és un punt d'inflexió. El Codi de Nuremberg, que tots coneixem, que va suposar dels judicis als metges del règim nazi. Després, la declaració de Helsinki, que és una declaració
que elabora l'Associació Mundial de Medicina de Professionals per dir com s'han de fer les coses en recerca. Posteriorment, això surt en publicacions d'estudis, investigacions amb subjectes humans en què se salten tots aquests drets humans que teòricament ja teníem assumits o instaurats a partir de la declaració de l'any 48. Després, Estats Units marca també la necessitat d'establir una comissió que protegeixi les persones de subjectes d'experimentació. A partir d'aquí s'elabora el famós informe Belmont, del qual sorgeixen aquests quatre principis que jo he esmentat i que fins a dia d'avui encara els utilitzem en bioètica per dirimir els conflictes en clínica. I les resolucions ja posteriors, la declaració de Helsinki és un document dinàmic, podria venir a ser, podríem dir, com el codi ètic de la recerca amb subjectes humans que ha anat posant-se al dia conforme han anat passant els anys perquè la medicina ha avançat molt i, per tant, continua sent el document de referència per la gent que fa recerca amb subjectes humans. Aquest seria una mica l'evolució, fixeu-vos, que des de podríem marcar el punt d'inflexió en la Segona Guerra Mundial, no? Hem passat a aquestes dècades i hem anat evolucionant amb els temes d'ètica de la investigació. I aquesta ètica de la investigació, que va començar plantejant conflictes ètics en el camp de la investigació amb subjectes humans, avui la podríem extrapolar a l'ètica de la recerca global. Per tant, la recerca que fem en el camp de la indústria, amb les noves tecnologies, avui dia que parlem de big data, que parlem d'intel·ligència artificial, en salut per descomptat, en educació, en art, quantitat d'àmbits en els quals es fa recerca i els principis ètics que tenen a veure amb coses que sortien fa una estona a la taula, no? La integritat, la honestitat, la confiança, no? Hem de protegir aquests valors perquè la societat tingui confiança en que tot allò que es fa amb uns criteris ètics correctes, no? I per tant hem de protegir no només les persones, que per suposat, sinó també altres éssers vius, el medi ambient. Tot el debat ètic al voltant de la qüestió mediambiental, ara amb el canvi climàtic, està impregnada també d'aquests valors de responsabilitat vers les generacions futures, vers la sostenibilitat del planeta, etc etc. Per tant, veieu que en el camp de la recerca i de tot el que és cap allà on va la nostra societat en desenvolupament, necessita aquesta mirada ètica de què estem fent, com ho estem fent, des de quins referents ho estem fent, amb quins beneficis o quins perjudicis ho estem fent, a qui repercuteix. Per tant, no podem deslligar aquesta reflexió que des de la bioètica ens ha vingut donada a l'extrapolació en altres camps. En el camp pròpiament de la bioètica clínica, també us faig un esquema molt ràpid d'on sorgeix tot això, no? El plantejament de qüestionaments ètics. El primer esbós de comitè ètic va ser un comitè creat l'any 62 en un hospital de Seattle quan es descobreixen els dialitzadors, les màquines de diàlisi per la gent que tenia insuficiència renal i aquells professionals es plantegen amb quins criteris han de fer una llista d'espera, no? Llista d'espera diabòlica perquè l'espera no era factible. La persona amb insuficiència renal que no podia accedir a un dialitzador es moria. No? I, per tant, no era una llista d'espera a l'ús com la tenim avui concebuda, que la gent pot estar esperant uns mesos una intervenció o una acció, sinó que en aquell moment el que no podia accedir a un dialitzador, que n'hi havia pocs, amb moltes persones necessitades, el condemnaven probablement a morir. I aquest primer comitè diu, nosaltres això no ho podem decidir sols, necessitem incorporar-hi criteris que tinguin en compte la ciutadania, la visió de la persona que no és experta en l'àmbit clínic i va ser un comitè on hi havia precisament més persones representant aquesta comunitat que no pas propis metges. No? Per això es posa en aquesta data i en aquest comitè el punt d'inflexió. A partir d'aquí es comencen a desenvolupar els comitès, els centres de bioètica als Estats Units, els primers a l'any 69 i 70, vinculats a les universitats. A l'any 71, un senyor que possiblement heu sentit anomenar, que va ser un bioquímic, va escriure un llibre i primer es va dir que aquesta paraula bioètica era mèrit seu, no? Després, tirant del fil enrere, doncs altres persones ja l'havien fet ús, però ell va fer un llibre que es deia Bioètica pont al futur, on plantejava precisament els reptes ètics de la sostenibilitat de la vida de l'home al planeta, no? Per tant, comença a treballar també aquest tema no només en l'àmbit clínic, sinó molt més enllà, no? A partir d'aquí, a casa nostra, es crea el primer centre de bioètica, va ser l'Institut Borja de Bioètica a Catalunya l'any 76, en paral·lel al mateix any a l'Institut de Bioètica a Montreal. Són institucions vinculades al món més acadèmic, no? Per tant, no aterra encara tant el camp professional,
però comencen a sorgir casuístiques als Estats Units, el cas d'aquesta noia, que arriben als tribunals de justícia. Ja sabem que els americans són molt donats a juridificar tots allò que són conflictes que no es poden resoldre en l'àmbit de la comunitat, i els tribunals americans comencen, i aquesta va ser un cas paradigmàtic, però després n'hi va haver d'altres, comencen a dir, escolti'm, aquestes coses no ens han d'arribar als jutges. Vostès han de crear unes instàncies que haurien de ser comitès, no?, multidisciplinars, on dirimir aquests conflictes i arribar a un consens en les decisions a prendre. I aquí es generen la creació inicial dels comitès d'ètica. Europa també considera important crear un comitè internacional de bioètica a nivell europeu l'any 85, que fins a dia d'avui ha anat canviant de nom, però continua fent una feina d'assessorament a Europa sobre el desenvolupament de normatives amb aquests temes. A casa nostra, entre els anys 85 i els anys 90, es comencen a desenvolupar els comitès d'ètica a Catalunya. Creem el Comitè de Bioètica de Catalunya, del qual després en parlaré breument. Fem l'ordre d'acreditació de comitès d'ètica assistencial pels hospitals. El 97 es firma i posteriorment Espanya ratifica el Conveni Europeu de Bioètica. I l'any 2000, a partir d'aquí tot això ha anat desenvolupant-se, Catalunya pionera a l'estat espanyol elabora una llei d'autonomia del pacient que recull molts d'aquests aspectes que jo ara mencionava. Aquesta seria una mica l'evolució històrica vista així ràpida de la bioètica en el camp més clínic, més assistencial, no? Bé, fet aquest repàs històric, si anem aterrem ara en el nostre codi ètic del Servei Públic de Catalunya, veureu que les connexions amb la bioètica són molt clares, començant per les 5 aspiracions que té el codi, no? Primer, ser assumit per totes les persones que realitzen una tasca de servei públic a Catalunya. Penseu que en l'àmbit de la salut i en el camp de la recerca biomèdica és ingent la quantitat de professionals i institucions implicats en aquesta tasca de servei públic, siguin de titularitat pública, de titularitat privada o en concert públic. Servidors públics són tots ells. Aquest era un punt que vam estar discutint quan elaboràvem el codi ètic. Escolta, tothom se sent servidor públic? La institució privada, l'escola privada que fa ensenyament i que no té ni tan sols un concert públic, també és un servei públic, perquè l'educació de les generacions futures és un servei públic. Per tant, aplica a tothom aquest codi ètic del servei públic quan la tasca que tu estàs fent és una tasca que té una transcendència pública. En bioètica, el camp de la salut, de la recerca, és clarament una interacció constant entre un perfil d'institucions i unes altres, no? Segona aspiració del codi ètic, considerar-lo un punt de partida. Jo us deia que, per això us he fet aquest apunt històric, en bioètica ja portem una carrera de fons de 40-50 anys, ja s'ha fet molta feina en la creació d'instàncies com són els comitès d'ètica, on dirimir aquests conflictes ètics, on aportar elements de reflexió, contingut i d'elaboració, però encara queda molta feina per fer, per descomptat. Vol dir que no vol dir que nosaltres ja ho tinguem tot resolt, ni molt menys, no? Però és un àmbit, el món de la recerca biomèdica i de la salut, en què ja portem un temps treballant des d'aquesta perspectiva, no? Ara no em passen les dificultats. Ara, un tercer punt d'aspiració del codi, ser una eina pràctica que guiï l'actuació diària dels servidors públics i orienti la ciutadania. Fixeu-vos que aquí hi ha dos elements que són cabdals, que guiï l'actuació dels professionals i que orienti a la ciutadania. No podem fer una lectura exclusiva del codi ètic del Servei Públic de Catalunya pensant només que només aplica o només haurien de conèixer-lo i intentar guiar-se la seva actuació als professionals, perquè la ciutadania, i aquesta és una feina que també hauríem de fer, ha de ser coneixedora d'aquest codi ètic, no? I, per tant, orientar també a l'actuació de responsabilitat ciutadana envers aquests valors, no? En el context sanitari, aquests valors del codi jo crec que són molt presents, no? Però el que anem endarrerits és amb la formació professional i amb l'empoderament ciutadà. És a dir, encara hi ha molta feina a fer perquè tots els professionals que estan en el món salut, en el món recerca biomèdica, en el món educació o en altres mons, prenguin consciència de que aquests valors formen part de la seva tasca diària. Aquest, jo crec que aquest és el gran repte que tenim ara, un cop hem formulat ja el codi ètic. Però, a més, també hem d'aconseguir que el ciutadà en sigui conscient, perquè si volem ciutadans responsables, han de ser conscients de quins són els valors que inspiren aquells serveis públics dels quals ells són tributaris o receptors, no? Per tant, és una doble feina a un doble nivell. Un tercer element, que aquest codi sigui dinàmic, modificable i revisable. L'hem d'anar posant al dia. En bioètica això ho tenim claríssim, perquè tot és provisional i canviant. I, per tant,
com que el coneixement és molt dinàmic, doncs ens obliga a replantejar molts posicionaments, moltes qüestions que potser ens semblava que les teníem ja assimilades i que introduïm elements nous que ens fan tornar a començar aquesta reflexió i dir, home, és que ara m'ho veig diferent, no? Per tant, en aquest sentit, també l'experiència de la bioètica ens serveix perquè aquests valors del codi ètic del servei públic els entenguem dinàmics. Dinàmics com ho és la mateixa societat a la qual el servidor públic es deu, no? I el cinquè i últim, servir de referent per a l'elaboració de codis ètics específics, ens diu el codi, no? Que és també una de les seves aspiracions. Bé, doncs això és una tasca prèvia existent en salut. N'hi ha quantitat de codis ètics, no? Des dels codis pròpiament deontològics de les professions a codis ètics d'institucions sanitàries que tenen el seu propi codi ètic, col·lectius professionals. Per tant, en salut, aquesta feina de fer aquests codis específics ja era prèvia que tinguéssim un codi ètic del servei públic i en altres àmbits també, eh? Jo ara parlo del que toca més al terreny del que jo estic parlant. I el que hem de fer és validar si els continguts d'aquests codis ètics, que alguns tenen anys ja de vigència, s'adiuen o en alguna manera entren en contradicció amb el codi ètic del servei públic de Catalunya, perquè aquesta feina de simbiosi l'hauríem de fer. Segur que hi ha qüestions que les hem d'ajustar, no? Però sí que tenim una feina prèvia. Si anem als grans capítols que regula el nostre, que contempla el codi ètic i la seva connexió amb la bioètica, veiem clarament que aquest aterratge és molt evident en alguns aspectes, no? Per exemple, agafem el primer gran capítol, valors inherents al servei públic. Responsabilitat envers el bé comú. En el camp de la salut, això és claríssim. Agafem un exemple molt, molt, molt visual. Salut pública. Què hem viscut amb la pandèmia? Doncs hem viscut la necessitat de ponderar el bé comú, la salut col·lectiva, enfront la individualitat de la persona. I això ens ha portat a limitacions per la ciutadania, a prendre mesures que eren poc acceptables, però que les creiem necessàries, etc. Per tant, la responsabilitat envers el bé comú en salut és una qüestió que està present cada dia. Centralitat en la persona, ho he dit a l'inici. La bioètica parteix del respecte a la persona com a cosa central i imprescindible. Tot i que venim d'una medicina molt paternalista en què la persona comptava poc, la bioètica ha aconseguit aquest viratge, aquest canvi de mirada cap a una centralitat molt més clara en les necessitats de la persona, a molts nivells, no només sanitàries, sinó també socials i d'altra naturalesa. Objectivitat i imparcialitat. Hem d'intentar ser objectius en allò, en aquell problema i buscar la solució més adient, però sense intentar imposar un criteri individual del professional o de qui sigui, no? Professionalitat, eficàcia i eficiència. En salut no hi pot haver actuació de servei públic sense professionalitat, per tant vol dir una formació al darrere que avali la professionalitat d'aquell professional, que sigui eficient i que sigui eficaç per la resolució del problema o de la situació. Lideratge, per descomptat, i per tant per això tenim unes estructures en què hi ha d'haver lideratges que coordinin, que organitzin, innovació, la medicina està constantment en innovació, col·laboració, retiment de comptes, que aquest és un element fonamental, retiment de comptes, aquí encara tenim molta feina per fer, i obertura i accessibilitat de les organitzacions. Les organitzacions també de salut o de recerca han d'estar obertes a la ciutadania, han de ser accessibles. No poden ser espais en els quals la persona no hi pugui accedir. I aquest problema ens l'hem trobat, per exemple, com us deia ara, amb el tema de la pandèmia, en què hem dificultat molt l'accessibilitat de les organitzacions. Doncs hem de revertir això, no? Per tant, accedir a primària era com un drama. Ara, malgrat tota la dificultat que sabem que hi ha, d'accés de feina, de falta de professionals, tot el que vulgueu, però tenim un compromís de servei públic de fer accessible les organitzacions a la ciutadania. Segon capítol, valors relacionats amb l'actuació dels servidors públics, amb allò que fem, no? Per tant, aquí, com us deia, també portem ja una carrera de fons de temps i molta feina feta, tot i que n'hi ha molta per fer. Vocació de servei, els professionals que estan en l'àmbit de salut o de la recerca biomèdica han de tenir molt clar que fent una feina que ha de ser molt vocacional de servir als altres. Professionalitat, no podem posar-nos a fer qualsevol cosa sense tenir l'expertesa, la formació adequada. I confiança pública, que aquest és un valor fonamental perquè el nostre sistema de salut, precisament, és un sistema que si alguna cosa ha tingut fins ara
és una confiança de la ciutadania molt elevada, no? Ho diuen les enquestes de satisfacció que es fan periòdicament per part del departament, però és veritat que la pandèmia ha estat un punt d'inflexió, i cito això perquè és veritat que ha suposat no tant potser una pèrdua de confiança, sinó la dificultat de l'accessibilitat que esmentava abans ha fet que les persones busquin altres solucions, no? Pensem, per exemple, que en aquests últims anys, des de la pandèmia cap aquí, l'increment de l'assegurament privat ha fet una pujada considerable. Per tant, hem de recuperar aquesta confiança pública en el sistema de salut, en els nostres professionals, en els nostres investigadors, perquè la recança o el recel de la comunitat investigadora vers la ciutadania també ha estat important. El tema de la pandèmia realment ens ha fet força mal en tots aquests valors. Anem al tercer capítol, valors vinculats a les dimensions relacionals dels servidors públics. I aquí el codi fa un desglòs en diferents punts. Permeteu-me que faci aquest repàs del codi, que ja sé que tots el teniu a disposició, però és que m'és molt pràctic per poder fer aquest aterratge en el camp de la bioètica. Primer apartat d'aquesta dimensió relacional, relació i tracte amb les persones. Claríssimament, respecte a les persones i els seus drets, qualitat del tracte i qualitat del servei. Això que és extrapolable, repeteixo, a qualsevol àmbit del servei públic, que aquesta és la mirada ampla que hem de tenir, tant si parlem d'un petit ajuntament, ja que estaven aquí els dels micropobles, com si parlem d'un gran hospital o d'un centre d'atenció primària o d'una residència de gent gran o d'un institut o una escola, el respecte a les persones i els seus drets, la qualitat del tracte i la qualitat del servei no es poden perdre mai de vista. Per tant, sé que moltes vegades hi ha molts condicionants que dificulten això, el burnout, el treballar en condicions que no són les que voldríem, el tenir ràtios massa elevades, el no tenir temps. Això no justifica que el professional perdi de vista la seva responsabilitat com a servidor públic de vetllar per aquest capítol 3.1. Segon apartat, el 3.2, les relacions intraorganitzatives. Aquesta és molt important perquè la col·laboració, la cooperació i la coordinació són essencials per fer una prestació de servei públic adequada quan hi ha una dificultat o quan necessitem disposar d'aquesta col·laboració amb altres nivells assistencials, amb altres professionals. Ahir, per exemple, m'explicaven com havia anat el tema, i permeteu-me l'exemple, però que ens va molt bé, del ciberatac a l'Hospital Clínic, no? Com la coordinació i la cooperació entre els estaments del propi hospital, Mossos d'Esquadra i l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya van permetre que en 2-3 setmanes l'Hospital Clínic pugui reprendre la normalitat després d'haver rebut un atac tan brutal que li va deixar tots els seus servidors bloquejats i sense cap accés a cap informació. Fixeu-vos en l'important d'aquesta col·laboració. Si no, segurament aquesta resposta ràpida del servei públic per no deixar desatesa la seva població hagués estat molt més difícil, no? Recordem un altre atac que hi va haver a la Universitat Autònoma fa un temps, que van estar 6 mesos sense poder tornar a normalitzar tots els seus serveis. Doncs ara hi ha hagut una agilitat en aquesta col·laboració i cooperació que ha permès la rapidesa de resposta. Aquestes són coses que tenen a veure amb aquests valors vinculats a les dimensions relacionals, no? Tercer apartat, relació amb els càrrecs polítics i personal directiu. Aquest també és molt important perquè pensem que el nostre sistema de salut i en el camp de la bioètica que treballem amb institucions de naturalesa diferent, hi ha unes institucions que són 100% públiques i que a vegades els seus gerents o decisions que es prenen poden tenir a veure amb decisions polítiques, no? I per tant, aquí hi ha d'haver un alineament d'aquestes polítiques públiques en un clima de relació i confiança, però sempre sense perdre de vista que la nostra tasca és el servei públic a la ciutadania, no? Per tant, encara que siguem un hospital de l'ICS, hem de tenir clar que el nostre focus és fer un bon servei a la ciutadania, igual que ho fa una altra institució de gestió privada. La relació amb els grups d'interès. Abans es parlava també en el debat previ de la taula rodona del tema dels conflictes d'interès, de les possibles interaccions a vegades, no? Jo crec que a vegades posem un excessiu èmfasi en el tema dels conflictes d'interès. Jo crec que el més important és la transparència, és a dir, que els possibles conflictes d'interès que es puguin visibilitzar des de fora, que potser no són reals, com algun exemple que posàveu abans, siguin transparents i s'expliquin.
El que, si després resulta que aplica una normativa que resulta que sanciona alguna cosa que des de fora ens sembla increïble però que se sancioni, doncs és que potser el que hem de revisar és aquest règim sancionador. Per mi l'important és que hi hagi objectivitat i transparència i que la ciutadania, en aquesta relació amb els grups d'interès, vegi clar què hi ha al darrere. I, per tant, no hi hagi opacitat. I aquest és un punt, jo crec, que el tenim encara també pendent, no només en el món salut, sinó en molts altres àmbits del servei públic. Les tres últimes dimensions relacionals dels servidors. La relació amb l'accés i gestió de la informació pública. Això, que té a veure amb això que estava dient fa un moment també, és fonamental. Dos idees, a més, recull el codi. Una és la transparència d'allò que fem i dos és que en paral·lel puguem garantir la confidencialitat i tenir cura de la informació. La gestió de la informació dels ciutadans és un element cabdal de confiança pública. I, per tant, treballar amb elements que garanteixin aquesta confidencialitat i que la gent pugui tenir la confiança de que allò que ens confia, valgui la redundància, aquelles dades, siguin de la seva salut, siguin del que siguin, les tractarem amb criteris de confidencialitat i seguretat, és el que dona aquesta confiança en el sistema públic. No? Per tant, en salut això és cabdal. I posava fa un moment l'exemple del Flint. No? Relació amb els mitjans de comunicació. Un altre àmbit que és fonamental i que quan discutíem el codi, me'n recordo que quan en redactàvem el codi parlàvem d'aquest tema. Bueno, és clar, però el que parla, parla en nom de l'administració pública, parla en nom del servei públic al qual està representant, parla en nom personal, sempre s'ha de fer aquesta distinció. Quan tu parles en representació d'alguna cosa, ho has de fer amb veracitat i tenir molta cura d'allò que dius i que realment allò que dius representi a qui està representant. Si tu parles a títol personal, has de deixar clar que aquella opinió és teva. No? I, per altra banda, que no hi hagi discriminacions i llibertat d'expressió sempre dins d'un respecte, perquè ja sabem que a vegades aquests límits del respecte es depassen fàcilment. No? I, per últim, relació amb l'entorn sociocultural i sostenibilitat mediambiental. L'entorn sociocultural. Fa 4 dies teníem un altre exemple en els mitjans d'aquest tema. No? El nostre model de servei públic ha de respectar que la persona es pugui expressar amb la seva llengua? Hem de ser inclusius? Evidentment, no podem discriminar aquella a qui atenem per raó de la seva raça, del seu origen, de la seva llengua. Quan aquesta llengua no la podem entendre, hem de buscar qui ens faci aquesta interpretació per poder donar un servei adequat. Però quan aquella persona ens demana poder-se expressar amb la seva llengua, que és la llengua nostra, i me'n refereixo a l'exemple del català fa 4 dies en el camp d'una professional d'empresari, ara sento un ressò. Amb aquesta diversitat, sempre dintre dels límits del que sigui practicable, diria jo, perquè evidentment hi haurà coses en les que no podrem donar-hi més servei. I el respecte a l'entorn mediambiental, que aquest crec que és una responsabilitat que tenim tots, cadascú dintre del nostre àmbit de treball. Quart apartat del codi ètic, els valors de les organitzacions responsables del servei públic. Aquí estem apel·lant a l'ètica de les organitzacions, a l'ètica de les organitzacions. Quan parlem de model de governança, de que l'organització té el deure de donar condicions de treball dignes als servidors públics, recursos suficients per prestar el servei de manera correcta, tracte respectuós, accessibilitat en condicions d'igualtat, espai per prendre decisions o per participar, retiment de comptes o mecanismes de denúncia d'accions reprobables. Aquí jo faig una apel·lació a les pròpies organitzacions que són servidores públiques, no? Siguin de la titularitat que siguin. I crec que aquesta responsabilitat en el camp de la bioètica s'ha traduït ja en moltes institucions en tenir aquests codis ètics de la institució que precisament volen fer aquesta funció, garantir que aquests valors estan presents en aquella institució. I, per tant, ser transparents en el model de governança, en com es gestiona el servei que es presta, en com es respecten els drets del ciutadà, etc. Suposo que la Begoña també en un altre dia, segons vist a la recensió, va parlar d'aquesta qüestió. Bé, i l'última part en la que jo volia incidir, a partir d'aquí, amb quines eines treballa la bioètica? També sortien a la taula rodona anterior, no?, quan parlàveu de que hem de tenir algun instrument per poder
diguem-ne, fer el decantat d'aquests conflictes quan hi ha valors en conflicte, quan hem de prendre decisions. Bé, la bioètica, les eines de les que s'ha dotat, unes d'elles, no només, són els comitès d'ètica. Comitès d'ètica que en tenim de tres tipus, podríem dir, no? o amb tres perfils diferents. Els comitès d'ètica en investigació, que es van crear arrel de tota aquella seqüència històrica que us he explicat a l'inici, amb la finalitat de protegir les persones o altres éssers vius que participin en projectes de recerca, i vetllar perquè aquests projectes de recerca, aquests protocols, siguin correctes. No? Els comitès d'ètica assistencial, que són òrgans consultius dins de l'estructura sanitària, per la resolució de casos que plantegen conflictes de valors, no? I ajuden també amb l'elaboració de protocols que poden orientar la pràctica mèdica des de criteris adequats quan, per exemple, una determinada problemàtica sorgeix de manera reiterada. A partir d'aquí anem a elaborar un protocol amb criteris ètics que ens serveixi ja de guia per futures situacions que es puguin donar, no? En aquest sentit, l'herència, diguem-ne, dels comitès d'ètica en el camp clínic, en el camp social del que ens parlarà tot seguit el doctor Josep Ramos, també ha tingut la seva translació amb una eina similar com són els espais de reflexió ètica en serveis socials. I, per últim, els comitès nacionals d'ètica o bioètica, que són instàncies d'assessorament i suport al govern d'un país, d'una nació, per reflexionar i orientar polítiques públiques o normatives de qüestions ètiques que ens planteja el progrés biomèdic o el progrés o la sostenibilitat o altres àmbits, no? I en aquest sentit, tenim models a Europa, no?, de comitès de bioètica, a casa nostra també, com en parlaré, però que són exemple, no?, com és el Comitè Nacional d'Ètica de França, que va ser el primer que hi va haver a nivell europeu i que realment ha estat una ajuda i un suport del govern francès tots aquests anys, totes aquestes dècades, a l'hora de determinar polítiques públiques. En recerca biomèdica, m'entretindré només una mica amb cadascun d'ells, no? Els comitès d'investigació que poden estar en els hospitals, en els centres de recerca, no? Que tenen una regulació d'àmbit estatal, encara que també autonòmic, de lletra petita, però d'àmbit estatal, perquè deriven de la llei d'investigació biomèdica i de la llei del medicament, tenen aquestes tasques, no? Vetllar pel respecte de les persones implicades en la recerca, vetllar perquè els projectes siguin realment amb criteris científics avalats, no? Que ponderin bé riscos-beneficis, que hi hagi el consentiment de la persona i la voluntarietat de la participació, la selecció justa dels participants, la custòdia de les dades, que és molt important, l'avaluació i seguiment per part d'un comitè, que és el que ha de donar llum verda a aquest projecte, la declaració dels conflictes d'interès. Pensem que aquí hi ha la indústria moltes vegades implicada en la recerca biomèdica i la indústria, evidentment, legítimament té els seus interessos econòmics, però hem de vetllar perquè aquests interessos no entrin en conflicte moltes vegades amb allò que es vol fer en la pràctica clínica, no? I, per tant, que des d'aquest comitè es pugui validar tot això. Després tenim els comitès d'ètica en el camp de la recerca universitària, que d'això la gent no en parla gaire, però a la universitat es fa molta recerca, que no és la pròpiament clínica que entenem, hospitalària o dels centres de recerca punters, i a la universitat se'n fa molta de recerca, i no només en context sanitari, sinó cada vegada més en l'àmbit de context social, en el món educatiu, en el món de l'esport. Es fa molta recerca en el context universitari, des de tesis doctorals fins a projectes de grups que són consolidats, que tenen finançament públic o que aspiren a finançament internacional, europeu, etc. No? I moltes vegades un dels requeriments és que aquest projecte de recerca en el camp acadèmic compti amb l'autorització d'un comitè d'ètica de la institució que l'acull, no? I, per tant, aquí sorgeix la necessitat de crear comitès d'ètica de recerca en el camp universitari, que en aquests últims anys tot això ha anat proliferant. Fins i tot tenim una xarxa de comitès d'ètica d'investigació a nivell estatal que es va crear l'any 2002 i es va fer ja una primera trobada. La idea d'aquesta xarxa de comitès d'investigació universitàries és posar en comú criteris, no? Pautes d'actuació. A Catalunya, a més, tenim el CIRCAT, al qual pertanyo, que és el Comitè per la Integritat de la Recerca de Catalunya i que vetlla per, justament com diu el seu títol, tota la recerca que fem a casa nostra es reguli per valors i criteris d'integritat adequats, no? I, per tant, abans parlàveu dels alertadors, no? I aquesta és una cosa que en el CIRCAT també ens hem plantejat, no? Com gestionem el tema de les alertes, quan se'ns posa sobre la taula, escolta'm, que hem sabut que aquí passa tal cosa o que es fa tal altra,
Per tant, el CIRCAT té aquesta tasca en l'àmbit de Catalunya, vetllar perquè aquesta recerca que es fa a casa nostra compleixi els criteris ètics d'integritat. I l'últim gran calaix serien els comitès d'ètica assistencials, que aquests són els que tenen més trajectòria, probablement a part dels comitès d'investigació de recerca biomèdica. Aquí, per això, vam partir d'un model en què la creació d'aquests comitès fos voluntària, per tant, no hi havia una imposició. Altres comunitats autònomes del nostre país van optar perquè tots els hospitals de tal nivell haguessin de tenir comitè d'ètica. I es van crear comitès d'ètica corrents sense que sorgissin pròpiament de la necessitat de la institució, no? La idea quina és? Que sigui una eina al servei dels professionals i dels usuaris, no oblidem la figura de la ciutadania, en l'àmbit d'una institució sanitària o sociosanitària que ajudi a analitzar els conflictes ètics que puguin sorgir en un cas donat d'una atenció concreta o d'una problemàtica, la que sigui, no? La idea quina és? Millorar la qualitat assistencial, respectar els drets de les persones implicades, tant els professionals com els ciutadans, i que es busquin solucions de consens que intentin respectar tots els valors en joc. Com us dic, la creació d'aquests comitès a Catalunya és voluntària, però tenim ara uns 70 comitès acreditats. Tots els grans hospitals tenen comitè d'ètica assistencial, els hospitals de segon nivell també, però també altres estructures. Ja parlem de comitès en l'àmbit d'atenció primària i, com us deia, ho estem extenent també en l'àmbit social, com ens explicarà el doctor Ramos. I es regulen, a més, per uns reglaments interns en el que les persones hi són per voluntarisme i per vocació. Uns dels valors que sortien abans, si recordeu, no? L'element de la vocació, és a dir, la gent que està en els comitès d'ètica ni se li paga per estar als comitès d'ètica, ni se l'allibera d'hores per estar als comitès d'ètica i dedica hores personals, moltes vegades, franges de migdia, perquè hi creuen. Hi creuen en la bondat d'una eina que ens ajuda a tenir un espai on reflexionar i intentar donar una recomanació a un professional. I, per últim, el Comitè de Bioètica de Catalunya, que seria, diguem-ne, el model que tenim a casa nostra de comitè nacional, que va existir molt abans del Comitè de Bioètica d'Espanya, que es va crear molts anys més tard. A Catalunya tenim un comitè d'ètica que pràcticament hem complert ja 30 anys, que aborda qüestions que afecten la societat i que parteix d'un enfocament plural, multidisciplinar, independent. Està format per membres que representen el món de la medicina, la ciència, el dret, la filosofia. És multidisciplinari i aquesta és una de les seves riqueses. Desenvolupa qüestions concretes en diferents grups de treball. Quan hem de treballar un tema, a vegades participem experts, no? I la nostra eina de treball és la democràcia deliberativa, que sona així com molt pompós, però en definitiva no és res més que un procediment de deliberació, de reflexió pausada i de presa de decisions, al final consensuant, intentant consensuar una idea comuna, no? Després d'una discussió racional, argumentada, respectuosa, no? Aquest seria una mica el procediment de treball del comitè. I què pretenem? Assessorar el govern de Catalunya sobre qüestions de bioètica, a vegades per la determinació de polítiques públiques o de decisions en què tenen implicacions ètiques, elaborar recomanacions pels professionals, també documents que són adreçats a la ciutadania i informes o posicionaments, aquelles qüestions que creiem que moltes vegades hem de fer-ho d'ofici perquè creiem que cal abordar aquell tema, no? Encara que no ens ho hagin demanat, i treballem des d'aquesta perspectiva. Ens pot adreçar consultes o opinions al govern de Catalunya, evidentment, perquè som comitè assessor del govern essencialment, però també institucions, hospitals, centres de salut, centres de recerca, sense menystenir la feina que ja fan altres comitès en aquestes institucions, i també la ciutadania, tot i que una pregunta de la ciutadania moltes vegades ja té una resposta donada prèviament en un document o hi ha un òrgan a qui podem referenciar o remetre per aquella consulta. Hem treballat molts temes des del Comitè de Bioètica de Catalunya amb aquests anys. Aquí us poso una mica el llistat alfabètic de temàtiques. N'hi ha moltes altres que estan sobre la taula i que són de present i de futur, com la intel·ligència artificial, l'edició genètica, etc. I que crec que Catalunya en aquest sentit és model de plantejar-se debats que són un debat necessàriament reflexiu perquè la societat tingui alguns elements per poder-se formar un criteri propi. I acabo amb aquestes qüestions. Com treballa un comitè d'ètica, sigui del tipus que sigui, sigui d'assistencial, sigui d'investigació, sigui el comitè nacional, doncs amb aquesta composició multidisciplinar hi ha d'haver gent que conegui i a ser possible en formació en el camp de l'ètica i de la bioètica.
tots els seus membres han de tenir una veu igualitària, no hi ha un que té una veu que mani més que l'altre, ni que senti càtedra i els altres tots accepten aquella, sinó que hi ha d'haver igualtat de possibilitats de debatre, d'aportar idees i de reflexió. Ha de ser independent, per tant, el comitè no pot estar condicionat ni mediatitzat ni per la gerència de l'hospital ni pel Departament de Salut. Ha de tenir independència per treballar aquesta reflexió bioètica amb criteri i sense ingerències. Ha d'haver-hi confiança i valor en allò que pugui aportar, no? Per tant, hi podrem estar d'acord o no, però li hem de donar valor perquè s'ha fet una feina que ha requerit un treball previ important. I hem de fer retiment de comptes i transparència en les decisions i opinions. I, per tant, per exemple, el Comitè d'Ètica de Catalunya doncs, té un web on està tot penjat el que s'ha treballat, el que s'ha fet. Els comitès d'ètica assistencial, respectant la confidencialitat, han de poder referir en l'historial d'aquell pacient que s'ha fet aquesta consulta i que allà allò sigui accessible quan calgui en un moment donat. No? Per treballar bé, un comitè ha de tenir un protocol ben elaborat o una proposta, s'ha de conèixer en profunditat el tema i els seus membres han de tenir dos elements fonamentals. Competència en la seva àrea de coneixement i capacitat de diàleg i escolta. Si un va a un comitè pensant que ell, el que ell digui té raó i que ningú li farà canvi d'opinió, ja anem malament. Per tant, sempre hem d'anar tots disposats a que allò que ens diu l'altre ens pugui fer canviar de parer. La eina és la deliberació i el diàleg, no? Deliberar no és més que ponderar pros i contres de les coses, dels motius o les raons d'una decisió abans d'adoptar-la. Com diu Diego Gracia, és un procés racional, no? De dur les raons a favor o en contra de les qüestions que estan en debat, no? I al final d'aquesta deliberació, doncs, prendrem una decisió que, com ell diu, potser mai serà 100% certa, però si almenys serà prudent perquè l'haurem ponderat adequadament, no? Per tant, la presa de decisions ha de ser possible en els comitès, ha de ser amb consens. Això no vol dir que no hi pugui haver dissens i, per tant, gent que finalment no estigui d'acord amb allò, fins i tot que pugui discrepar-ne, volem fer constància de la seva discrepància, no? Per tant, això és legítim. Quasi mai votem en els comitès d'ètica. Pràcticament s'arriba a un consens respectant aquest possible dissens, però no hi ha una votació tret de casos molt, molt específics, no? I, per últim, quant a l'eficàcia, allò que decidim els comitès va a missa, que en diem aquí, bueno, els comitès d'ètica són assessors i, per tant, orientadors d'una presa de decisions que, al final, l'aprèn aquell que consulta o aquell que té el conflicte. En els de recerca sí que és vinculant la seva decisió perquè la pròpia normativa diu que si el comitè no dona el vistiplau a un projecte de recerca no pot tirar endavant. I els comitès nacionals també tenim un caràcter consultiu, que ens poden fer cas o no, però en qualsevol cas és una recomanació, una orientació, una reflexió per ajudar a orientar una política pública. I finalment, amb quines altres eines treballa la bioètica? Doncs amb els comitès d'ètica de les organitzacions, que cada vegada jo crec que seran més necessaris. Més enllà d'un comitè d'ètica assistencial, les organitzacions de salut i de recerca hauran de tenir un comitè d'ètica de l'organització per aquelles qüestions que depassen l'àmbit assistencial pròpiament. Les bústies ètiques, que n'heu parlat també abans, però han de ser accessibles i han de ser resolutives. És a dir, no pot ser que hi hagi una bústia ètica i que ningú es miri que arriba ni ningú doni resposta, perquè llavors això no serveix de res i genera més desconfiança que altra cosa. Els codis ètics sectorials o de les organitzacions, que ja hem vist que en tenim, i en tenim molts en el camp salut, però hem de fer coses per promoure'n el coneixement i l'aplicació entre els servidors públics i aquesta és una feina que a vegades no es fa tampoc en el context de salut. I els codis deontològics de la professió, que ja sabem que són doncs, aquesta mirada de l'ètica del col·lectiu professional que es dota com a eina de treball en el seu àmbit. No? Però molt rellevant, i aquesta és l'última idea. Si volem fer prevaldre els valors del codi ètic, d'aquest codi ètic del servei públic en qualsevol àmbit, parlem de salut o parlem de l'àmbit que vulgueu, hem de prendre seriosament la formació de tots els servidors públics. Perquè això, per osmosis, no s'adquireix. Per formació prèvia, moltes vegades tampoc, ni en salut, moltes vegades els professionals venen amb una formació en valors ètics de la seva activitat ja prèviament establerta de la universitat. Malauradament no és així. Per tant, hem de fer de manera continuada formació de tots els servidors públics en els valors ètics que els apliquen a la seva feina del dia a dia cap a la ciutadania. Per la meva part, res més. Per tant, queda molta feina per fer i agrair-vos l'estona d'atenció. Espero haver complert l'objectiu. Gràcies.
Moltes gràcies, Núria. Una pregunta fa referència a al codi ètic aplica a tots els servidors públics i també entre ells a les entitats privades que presten serveis públics, que en el cas del sector sanitari és molt rellevant. Bueno, és això, l'aplicació del codi ètic en aquestes entitats privades que presten serveis públics. Sí, sí, jo ho he dit a l'inici, és a dir, a Salut és un dels camps en els quals hi ha més heterogeneïtat dels proveïdors de serveis, podríem dir així, i, per tant, hem d'entendre que, independentment de la titularitat de la institució del centre, tots estan fent o prestant un servei públic. Per tant, el contingut d'aquest codi, encara que els sembli que no va amb ells, hauríem de fer aquesta pedagogia de fer entendre que també va amb ells tot el contingut que recollim aquí, perquè són servidors públics, encara que la seva nòmina els hi pagui una institució privada, perquè ens entenguem, o que la gestió de la institució sigui privada, no? Per tant, en aquest sentit, hi ha no només l'àmbit salut, sinó hi ha altres àmbits de la nostra realitat, del dia a dia, dels serveis públics que donem, que tenen aquesta heterogeneïtat i hauríem de veure com fem aquesta pedagogia perquè entenguin que també van bé ells. D'acord, doncs moltíssimes gràcies per la teva ponència. Gràcies. I si us sembla, ara passem a una estona de descans. Portem una mica de retard. Si us sembla, comencem a les... Espero amb el permís del doctor Ramos. Si us sembla, comencem a les 12. 10 minuts més tard del que havíem previst en el programa. I moltes gràcies. Fins ara. Bé, moltes gràcies, Isidre. Moltes gràcies a l'organització en nom del Comitè d'Ètica de Serveis Socials de Catalunya. Intentaré cenyir-me el temps que m'heu donat i la idea és explicar-vos una mica, doncs, exactament d'acord amb el tema de la jornada, com intentem concretar els valors ètics en els serveis socials. Per això, la meva intervenció constarà d'aquestes 5 parts. La introducció, una breu ressenya sobre els serveis socials de Catalunya i sobre el lloc de l'ètica aplicada i del paper que considerem que tenim. I és sobre aquesta base que estem treballant des de fa 12 anys. Aquestes 3 parts no estaran cobertes per el PowerPoint, serà més narrativa. I després sí que a partir del punt 4, creant cultura ètica en els equips, intentaré explicar-vos les activitats que fa el CES amb aquest objectiu d'aterrar els valors, la pràctica de l'ètica aplicada en els equips. Per tant, punt primer, introducció. Segon, la breu ressenya sobre els serveis socials i la reflexió sobre el lloc de l'ètica aplicada en aquest àmbit no tindrà aquesta estructura de PowerPoint. Doncs comencem. La llei de serveis socials, que és de l'any 2007, proclama, entre altres, els principis rectors del sistema públic de serveis socials. Entre altres, la universalitat, la solidaritat, la igualtat, la responsabilitat pública, el foment de l'autonomia i de la participació cívica, la qualitat i la continuïtat assistencial. És per aquest motiu, perquè en la mateixa llei es parla de la necessitat de promoure els valors i les bones pràctiques relatives a l'ètica en l'àmbit dels serveis socials. És per aquest motiu, dic, que en l'any 2010, a través d'una ordre del llavors Departament d'Acció Social i Ciutadania, es crea el Comitè d'Ètica dels Serveis Socials de Catalunya. Compartim, com és obvi i també segur que podeu conèixer, si més no, a través de la intervenció de la Begoña Román, que és la presidenta del nostre Comitè d'Ètica dels Serveis Socials, que tenim, diguem-ne, una mateixa visió que el vostre codi ètic del Servei Públic de Catalunya respecte als valors fonamentals del Servei Públic. Per tant, aquestes proclamacions que feu des del codi
de la responsabilitat cap al bé comú, la centralitat de les persones, l'equitat, els valors del professionalisme, la necessitat de la innovació, el retiment de comptes, tot plegat compartint perfectament aquests valors i ens situem en la mateixa línia. Sobre això jo no parlaré res més. La Núria Terribas ha parlat abastament de també aquesta equiparació, no? Des de la perspectiva també de la bioètica amb els vostres, amb el vostre codi ètic, i per tant no insistiré en aquesta qüestió que efectivament compartim. Els serveis socials, aquesta breu ressenya que us vull explicar, els serveis socials estan definits com el conjunt d'intervencions que tenen com a objectiu garantir les necessitats bàsiques dels ciutadans posant atenció en el manteniment de la seva autonomia personal i promovent el desenvolupament de les capacitats personals en un marc de respecte a la seva dignitat. El sector de serveis socials estan organitzats similar a l'àmbit de la salut, però potser d'una manera més complexa, en la mesura en què les persones ateses constitueixen una varietat enorme de col·lectius. El model organitzatiu bàsicament és el nivell primari a través de les àrees bàsiques de serveis socials, equiparable al nivell d'atenció primària de l'àmbit de salut, i que també seria com la porta d'entrada del conjunt del sistema. I després un nivell especialitzat que s'ocupa, com dic, d'una gran varietat de col·lectius. Entre aquells podem citar el col·lectiu de les persones amb discapacitats física, sensorial, psíquica, intel·lectual, les persones que pateixen trastorns mentals i malalties cròniques, persones que estan en situacions de necessitat social, per exemple, referides a l'habitatge, al sensellarisme, per exemple, o situacions que passen per problemàtiques greus de l'ordre familiar, persones amb drogodependències i altres addiccions, violència, delinqüència juvenil, exclusió, pobresa, aïllament social, poblacions vulnerables, persones grans, infància, adolescència, situacions de violència masclista, discriminacions per raons diverses de sexe, de procedència, peticions d'asil, problemes de convivència i de cohesió social, la situació d'haver estat víctima de delictes violents personalment o bé a través o bé la família sencera, sotmetiment a mesures d'execució penal, desocupació, etc. Urgències, emergències socials. Com veieu, per tant, una varietat enorme de col·lectius. Això fa que en les tasques d'un comitè d'ètica de serveis socials sigui molt complexa arribar a les problemàtiques de totes aquestes diverses poblacions. Aproximadament un 25% dels serveis són de titularitat pública i un 54% estan gestionats per entitats del tercer sector. La resta, un 21%, són entitats mercantils. La tipologia de serveis majoritàriament són centres residencials, centres especials d'atenció diurna, serveis d'atenció domiciliària, equips de valoració, de diagnòstic i de tractament. En general, en total, són més de 4.000 entitats proveïdores, dels quals que estan organitzant més de 8.000 serveis. Això dona una idea, no només també de la varietat de col·lectius que passen per les atencions de diversos serveis socials, sinó també de la dificultat de proposar-se com a comitè d'ètica de Catalunya en l'àmbit dels serveis socials, poder garantir un mínim de comunicació, canals de comunicació mínims, amb totes aquestes entitats i serveis. Depèn de la tipologia de persones ateses, el finançament públic
es corresponen percentatges que van del 100% en l'àmbit de la discapacitat intel·lectual i de l'atenció a la protecció a la infància i l'adolescència, 100% de finançament públic, a, per exemple, en l'àmbit de les persones grans, a un 60% de finançament públic. De fet, prenent com a referència el Comitè de Bioètica de Catalunya, del qual acaba de parlar la Núria de Ribes, el CES neix com una estratègia del Departament de l'època, Acció Social i Ciutadania, que té com a finalitat aconseguir l'efectiu respecte dels drets de les persones, la promoció dels valors democràtics, l'enfortiment ètic de la societat civil i les bones actituds en l'atenció a les persones usuàries, familiars i acompanyants en tots els procediments i programes. Així diu literalment aquesta ordre de creació del comitè. Certament, i si alguna cosa tenen en comú aquesta varietat de col·lectius als que els serveis socials han d'atendre, és que les persones que hi pertanyen i neixen o es veuen fortament condicionades per les desigualtats i les inequitats estructurals del sistema social i econòmic en el que vivim. Afrontar els reptes de les necessitats d'aquestes persones plantegen, per més que es mobilitzin els més que limitats recursos típics de quasi tots els sectors públics, però que aquí es veu particularment d'una manera radical, i encara que s'apliquin els coneixements i les tècniques més apropiades, sovint es planteja com una mena de missió impossible. De fet, encara que avancem com a comunitat en les respostes al malestar social, les crisis econòmiques, socials, de salut pública, com les que, en fi, hem acabat de passar, esperem, no?, que sigui així, apareixen de manera periòdica i reiterativa i no fa més que augmentar encara més aquests factors d'exclusió i d'injustícia. I es configura així cada vegada més un model de societat que, més que respondre a una època de canvis, és, en paraules del Joan Subirats, un canvi d'època. Una època marcada per aquesta situació de crisi, una mena de crisi, insisteixo, permanent, econòmica, social, política, també dels serveis públics. És en aquest context que es desenvolupa la feina dels professionals dels serveis de l'àmbit social com d'altres servidors públics de l'atenció a les persones. Aquestes persones que entren a formar part de les professions del món dels serveis socials, la majoria d'elles entren amb una, diguem-ne, motivació vocacional força clara, que fa que hi hagi una mena d'identificació personal en allò que diem entre l'ètica personal i l'ètica professional. Així que valors com solidaritat, igualtat i altres que hem començat a parlar en el principi d'aquesta intervenció apareixen com els motors motivacionals d'aquesta tria de projecte de futur. El que passa és que l'atenció a aquests col·lectius vulnerables genera també sovint una frustració associada a la feina, de manera que sovint aquests professionals s'han d'enfrontar a situacions de crisi professional i personal, qüestionant-se fins i tot el sentit de la pròpia feina. Això, sabem, ha passat recentment en relació a la pandèmia en altres col·lectius. En l'àmbit dels serveis socials es tracta d'una situació bastant de llarg temps, bastant cronificada. És en aquest sentit que el comitè no planteja tant aquesta visió que podeu tenir més des del vostre codi ètic, no?, de com aterrem uns valors que prèviament hem identificat o hem consensuat, sinó que es planteja la seva funció més aviat com una mena d'estímul de la presa de consciència en els equips professionals sobre la importància cabdal d'incorporar fins i tot o més encara en les situacions més crítiques la perspectiva de la persona en la intervenció social.
Aquest és una mica l'anclatge fonamental que ens sembla que cal estimular i mantenir viu en els professionals i els equips d'atenció social. L'ètica aplicada no és, evidentment, una solució il·lusòria als grans problemes socials als que ens hem d'enfrontar, però la creació d'una cultura ètica de base en els equips pot oferir referents morals que ajudin a encarar els canvis socials accelerats als que assistim des del cor de la crisi, podríem dir-ho d'aquesta manera, i enfocar també els casos concrets d'una manera curosa, des del respecte als drets de les persones i des del reconeixement de la seva dignitat. De fet, comprovem dia a dia i des del terreny que aquesta cultura ètica genera sentit de pertinença i, a la mesura en què ho fa, contribueix també a reconciliar aquells valors fundacionals amb la feina del dia a dia. Jo crec que aquesta és una funció molt important dels comitès d'ètica, dels espais de reflexió ètica i de l'ètica aplicada en els entorns, en les trinxeres, allà on passen les coses i on els professionals han d'anar tirant endavant amb els seus aquests objectius finals, vocacionals, a què fèiem referència. Parlem, i ara entrant en aquest punt 4, creant cultura ètica en els equips, parlem del que fem des del Comitè d'Ètica de Serveis Socials. I no parlem, perquè és impossible, de la dinàmica pròpia que tot aquest moviment en relació a la importància de l'ètica aplicada genera. En l'àmbit de serveis socials, aquestes dinàmiques que s'estan generant en les organitzacions són molt importants. Això vol dir que, en cascada, tot allò que fem des del Comitè d'Ètica de Serveis Socials, en cascada es reprodueix en moltes organitzacions. Jornades, cursos de formació, tallers de com s'han de deliberar els casos que ens arriben, codis ètics, tot això està produint també en cascada en les organitzacions de serveis socials. Perdona, Josep. Digue'm. No, perquè hi havia uns comentaris al xat que deien si es passaven correctament la presentació. Sí, sí. Entenc que sí, oi? Que ara ja vas ja has passat de l'inici. He avisat. Sí, sí, ja he avisat abans que les dues primeres capítols, per dir-ho així, serien més narratius i que ara comença la presentació. D'acord, moltes gràcies, sí? Disculpeu. Gràcies, gràcies. Bé, els objectius és del que parlarem ara, no? De quines activitats fem pràcticament, eh? Parlarem d'aspectes molt pràctics, de com ens plantegem aquesta comunicació amb les entitats, de com fem aquest objectiu del Comitè d'Ètica. Primer és rebre i atendre consultes o problemes específics que puguin plantejar els departaments competents en general, com en el cas del Comitè de Bioètica, l'administració pública, sigui quin sigui l'origen, en matèria de serveis socials i tant per part de les administracions públiques locals com d'entitats de provisió de serveis socials en relació als problemes ètics en aquest àmbit. El segon és elaborar documents de reflexió, informes, posicionaments sobre qüestions ètiques de caràcter transversal pels diferents àmbits de serveis socials, recomanacions, protocols. El tercer gran objectiu, efectivament, és la creació, estimular la creació, per dir-ho així, d'aquests espais de reflexió ètica similars als comitès d'ètica que la Núria ens ha explicat fa un moment, formalitzant, a més, la seva constitució, registrant i fent un procés d'acreditació relativament senzill, però que considerem també molt important. El quart objectiu és donar suport a iniciatives i a les aportacions dels serveis. I el cinquè, impulsar polítiques i activitats de formació per al desenvolupament de les persones i les organitzacions en l'àmbit de l'ètica aplicada. Sobre el primer objectiu, rebre consulta, recentment hem inaugurat en la pàgina web, que després en parlaré una mica,
una mena de formulari de consultes. Aquest formulari és molt recent, des de l'any passat, i de fet ja s'ha convertit en una de les pàgines més visitades. Això encara està per explotar, acaba de començar, com que diu, i en aquí considerem que es tractaria d'obrir aquest canal de comunicació per estar atent a les problemàtiques del tipus que sigui que apareguin en els serveis. A més, aclarir que el comitè, i aquesta és una de les qüestions que tenim pendent d'aclarir des del punt de vista també jurídic en relació a l'ordre de creació del comitè que us he comentat fa un moment, el comitè no atén consultes particulars relacionades amb casuístiques particulars. És evident que en la pràctica dels serveis socials apareixen moltes situacions conflictives i també certes dissonàncies que tenen a veure amb insatisfaccions de com són atesos molts ciutadans. Evidentment, el comitè ha d'evitar entrar en aquestes situacions, però sovint passa que els ciutadans no tenen prou coneixement dels canals establerts o bé aquests canals no acaben de funcionar bé, no han de reconèixer. El cas és que també arriben aquestes consultes particulars. El que solem fer és derivar això cap als ERES, als espais de referència o els comitès d'ètica, que també n'hi ha alguns als serveis socials, si és que hi ha, o visitar a vegades la biblioteca de casos, on hi ha casos similars, sobretot dirigits als professionals que poden tenir doncs, algunes dificultats en relació amb un cas concret. Després en parlarem d'aquest tema de la biblioteca de casos. El segon gran objectiu és l'elaboració de documents de reflexió i emetre i divulgar informes sobre qüestions ètiques de caràcter transversal. Tot això ho treballem des de l'espai web del comitè, on, com en el cas del comitè de bioètica, es pengen tots aquests documents. Aquest espai web té diferents capítols que aquí us mostro juntament amb l'adreça electrònica que podeu utilitzar. Amb un abast potencial de més de 260.000 persones. Per tant, tornem a parlar una mica del camp amplíssim de l'àmbit dels serveis socials i que afecta a infinitat, milers de persones professionals, en les organitzacions, etc. Durant l'any passat, per exemple, es van fer 64 accions de difusió i comunicació en aquesta pàgina web. Portem 15 documents de recomanacions i de reflexions i en total són 61 els documents, perquè també hi ha memòries, documents de models, documents que expliquen com acreditar un espai de reflexió per part de les diferents organitzacions, etc. I aquesta és una mica un model gràfic d'aquests documents que podeu trobar. Aquí teniu dos documents que són els més visitats en el conjunt dels documents que s'han publicat amb les portades que fem servir. Aquesta és la llista dels documents més consultats durant l'any passat. El primer, i jo crec que així us dono una idea també de la diversitat de temàtiques que s'han tractat des del Comitè de Serveis Socials, el primer és sobre l'exercici de la capacitat jurídica de les persones amb discapacitat, canvis legals i reptes. Això, com veieu, té a veure amb els canvis legals en relació a l'antiga modificació de la capacitat de les persones i que en relació al conveni de Nova York recentment s'ha modificat la base legal d'aquestes situacions a l'estat espanyol i en camí en el nostre país, a Catalunya. El segon, conflictes entre els professionals de residències per a persones grans i familiars de les persones ingressades. El tercer, els criteris per a la constitució dels espais de reflexió ètica, aquesta mena de registre i acreditació que fem i que gestionem des del propi comitè. El quart, les hospitalitzacions involuntàries en l'atenció a la salut mental. Aquest 4 i el número 7, reflexions del Comitè de Bioètica de Catalunya i del Comitè d'Ètica de Serveis Socials, sobre una possible negativa en nom de l'ideari institucional
a l'aplicació de la llei orgànica sobre la regulació de l'eutanàsia. Com veieu, són dos documents fets, treballats, reflexionats i aprovats conjuntament pels dos comitès, el de bioètica i el de serveis socials. Aquí, evidentment, sovint ens trobem en situacions que han de tenir necessàriament aquest abordatge integral. Lamentablement, el nostre país, per més iniciatives que han aparegut, ja fa molts anys que apareixen, però no acaba de concretar aquest enfocament integral de la salut i de l'ús social, però des del punt de vista del treball dels dos comitès, quan creiem que els temes així ho requereixen, doncs fem un treball conjunt com aquests dos casos que us he mostrat. Altres temes que crec que és interessant de que sapigueu tenen a veure amb com tractem la intimitat en els centres residencials, per exemple, o l'últim, en el número 10, diguem-ne, la separació del nadó de la seva mare en el moment de néixer per causa de maltractament prenatal o per la previsió del futur desemparament del nadó. Són exemples, però que en aquest cas estan classificats en ordre a l'interès que han suscitat, vist això des de la pròpia pàgina web. Hi ha més de 600 registres bibliogràfics i també una sèrie de dossiers temàtics. Estimular la creació dels espais de reflexió ètica en els serveis i les organitzacions. Jo crec que aquest és un dels objectius que més energia ha generat i ha necessitat per part del Comitè d'Ètica dels Serveis Socials. En aquest moment, a Catalunya, hi ha uns 100 espais de reflexió ètica en l'àmbit dels serveis socials, dels quals 58 estan registrats i estan acreditats i 42 no ho estan o estan en fase D. El 25% d'aquests registrats, d'aquests 58 espais, corresponen als serveis de titularitat pública. És un percentatge idèntic al percentatge de participació dels serveis de titularitat pública en el conjunt de la xarxa de serveis socials. 45 espais, 13 són de titularitat pública i els altres 45 corresponen a entitats del tercer sector o entitats mercantils. I en la distribució per demarcacions, lògicament, a la de Barcelona, i si apila el 69% dels espais, a Girona el 15% i a Lleida i Tarragona 5 i 4, respectivament. Tot això, naturalment, assenyala ja una sèrie de reptes dels que us parlaré en l'última part, de com estimular, seguir estimulant aquesta creació d'aquests espais i en quins llocs hauríem de fer més incidència. Respecte a les àrees bàsiques, aquest espai de primària, per on d'alguna manera apareix la porta d'entrada dels serveis, veiem en els darrers anys una certa davallada. Per exemple, us poso l'exemple del 2008, on hi havia 36 àrees bàsiques amb espai de reflexió ètica registrat, en general, registrats i no registrats, fins a 30 del 2020. Aquí tenim una dificultat que és una mica com es mantenen aquests espais i quina mena de cura fem dins de les organitzacions perquè aquests espais es puguin mantenir, perquè els professionals mantinguin una constància en aquest treball que ens és difícil des del Comitè d'Ètica de Serveis Socials més centralitzat arribar-hi. Per això és molt important i forma part de la nostra feina no només adreçar-nos als professionals, sinó també a les organitzacions on aquests professionals hi són, per tal d'augmentar aquesta idea de la cultura ètica. L'objectiu número 4 té a veure amb donar suport a les iniciatives i les aportacions dels serveis. Organitzem jornades sobre ètica anuals des de l'any 2017. Aquestes jornades, que tenen molt d'èxit, s'ha de dir, omplenem cada vegada els espais,
És un espai de trobada. A més, serveix per donar a conèixer els documents que el comitè ha fet en aquest període de temps. Hi ha ponències de persones que considerem referents i, a més, es posen experiències i bones pràctiques entre els diferents eres del país. Els temes que hem tocat, al principi va ser que era un comitè d'ètica de serveis socials, conèixer altres experiències en altres àmbits de l'Estat, Astúries, País Basc, etc. La segona jornada va versar sobre la deliberació en els espais de reflexió ètica, com es tracten els casos, quina metodologia fem servir per avançar en aquesta deliberació i en les recomanacions que els ERES o els comitès d'ètica han de fer en els professionals, de manera sempre com no vinculants, com és el cas dels comitès d'ètica de l'àmbit sanitari. En la tercera jornada, sobre la participació de les persones ateses. I la quarta, necessàriament, de l'any passat, ha estat sobre conviure amb la pandèmia, lliçons apreses des d'una mirada ètica. Aquest tema de la pandèmia es va plantejar també una certa desconnexió i per això ens va interessar molt reconnectar molt els espais de reflexió en relació a aquesta qüestió. Es va fer aquesta jornada l'any 2022 sobre la base d'una enquesta que vam fer a tots els ERES de Catalunya per preguntar sobre l'impacte de la pandèmia. El 70% dels ERES va respondre i va respondre, per exemple, dient que en un 19% dels casos, tot i la situació de pandèmia, els ERES havien pogut mantenir les seves reunions d'una manera presencial o en línia de forma regular, 19%. El 47% havien mantingut reunions, però no amb la freqüència habitual, i un 34% no s'havia pogut reunir. 48% van dir que sí s'havien tractat temes i conflictes en els serveis, en els ERES, relacionats amb les conseqüències de la pandèmia en relació a com s'havia viscut això en els serveis. Bàsicament, serveis residencials de l'àmbit de persones grans i de persones amb discapacitat intel·lectual, però també en els serveis d'atenció diurna d'aquests col·lectius. Però només el 19% havia elaborat algun material escrit respecte d'aquesta qüestió de la pandèmia i de les lliçons apreses. Aquest també és un tema de fons, s'escriu poc i, per tant, una de les tasques també del comitè és animar a divulgar també les bones pràctiques i escriure una mica més en aquest àmbit dels serveis socials. Finalment, l'objectiu número 5, que seria impulsar les polítiques i les activitats de formació per al desenvolupament de les persones i les organitzacions. Aquestes tasques de formació, d'impulsar formació i aprenentatge en el lloc de feina i relacionada amb les situacions que passen en la feina. No? Per tant, és un aprenentatge actiu, procura adreçar-se i no es pot fer d'una altra manera, tant als professionals concrets com a les organitzacions que hi formen part. El que us deia, hi ha una quantitat de dinàmiques en cascada que les mateixes organitzacions generen també en relació a l'ètica aplicada. Creació de codis ètics. Moltes persones professionals de l'àmbit de serveis socials o experts que treballem també en el comitè som cridades a treballar de la mà, acompanyar processos d'elaboració de codis ètics, jornades, recentment, hem tingut 3 jornades de 3 llocs diferents a Catalunya referides a formació en ètica aplicada i també cursos de formació que fan les mateixes organitzacions pels seus professionals. Des de que va començar el comitè portem 146 cursos que hem estimulat, que hem organitzat o que hem liderat, més de 2.600 hores i han passat quasi 4.000 persones. Això normalment ho estructurem amb una formació bàsica de 20 hores, que és un requisit
d'acreditació dels EREs i formacions posteriors d'aprofundiment en temàtiques més concretes. Una de les iniciatives que també senyala de manera gràfica com no ens podem dirigir només als professionals sense passar per les organitzacions, és a dir, que les dues instàncies han d'anar de la mà, és la iniciativa que gestiona la Fundació Campus Arnau Scala, que consisteix en un suport in situ, presencial, d'un expert a diferents eres durant 9 hores de treball, aproximadament això són 3, 4, 5 sessions, justament per enfocar com s'han de treballar els casos problemàtics, per treballar el mètode deliberatiu i per intentar que aquests EREs, els professionals que formen part, es puguin constituir efectivament en un espai de referència pel conjunt de professionals d'allà on són referents, que sàpiguen, que tinguin aquesta expertesa per ajudar a tractar aquests casos. En els anys, des de l'any 2019, aquesta experiència de formació in situ de 9 hores d'acompanyament d'expert s'ha fet en més de 30 EREs. I finalment, aquesta biblioteca de casos, també gestionat per la Fundació Arnau d'Escala, on els professionals envien els seus casos escrits, passen dos filtres, un filtre que fa la mateixa Fundació Arnau d'Escala, que és un filtre més formal, per tal de comprovar que se segueix la metodologia de descripció del cas que es planteja en la mateixa biblioteca, i un segon filtre més de continguts, que procura no ser un filtre estricte tampoc, perquè es tracta d'afavorir i animar a que els professionals escriguin, no? Que fa el mateix Comitè d'Ètica de Serveis Socials. El cas es publica i s'organitza en aquesta biblioteca a través de paraules claus, de manera que quan un servei o un professional té algun cas complex, a través de certes paraules clau pugui anar a mirar casos similars. Aquestes són les entitats amb les que treballem, la Fundació Campus Arnau, la Fundació Víctor Grífols i la Universitat de Vic, des de la qual també parlava fa un moment la Núria de Terribas, l'Institut Borja de Bioètica, bàsicament són aquestes. I finalment, per acabar, espero que m'hagi adaptat el temps previst, alguns reptes que tenim per davant. Un d'ells molt important és canviar la naturalesa legal del CESC. Aquesta ordre que determina la seva estructura, per dir-ho així, la seva naturalesa jurídica, es va fer des d'una perspectiva més com a òrgan participatiu. Entenem que el comitè és un òrgan assessor i de consulta en la matèria que li és pròpia i, per tant, això modifica bastant, i ara no entraré en detalls, la seva estructura interna, etc. Un altre gran repte és millorar la capacitat de treball i d'innovació del comitè. Cal tenir també més capacitat a través de grups de treball que, coordinats per membres del comitè, puguin abordar més temàtiques que formen part en aquest moment de la temàtica, diguem-ne, de l'ètica aplicada en aquests àmbits. Més obertura a líders de pensament i d'innovació en el sector. Estimular les consultes per part de l'administració pública. Hem de dir que no hem rebut moltes consultes en tots aquests anys. I, per tant, aquesta és una qüestió molt important d'encaix del mateix comitè en la dinàmica habitual de l'administració pública. Aquest comitè no té la tradició que té el comitè de bioètica ni els anys d'existència del comitè de bioètica i, en aquest sentit, encara falta una mica aquest encaix, no? de que pugui ser requerit, no? Per exemple, davant d'una proposta legislativa en alguns aspectes que pugui ser necessària la reflexió de fons, no? Del comitè d'ètica.
seguir estimulant la creació d'eres en els serveis socials, especialment en les àrees bàsiques. Hem vist que les àrees bàsiques és un punt feble en el sentit que tots els esforços cal més acompanyament. El comitè no té totes les eines a l'abast de tenir prou persones expertes disponibles que puguin fer més aquest acompanyament i, per tant, aquest és un repte que ens hem de plantejar seriosament. Millorar els circuits de relació dels ERES amb el comitè, per tal que tinguem més identificades, potser a través de la pàgina aquesta de consultes que us he explicat, també de les jornades, que tinguin més identificades aquelles problemàtiques on val la pena fer aquesta reflexió de fons, millorar la formació d'aquests ERES i divulgar més les bones pràctiques entre ells i, finalment, impulsar relacions amb altres òrgans similars a nivell d'estat i però també a nivell internacional. I aquesta és una mica la idea que us volia explicar. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i espero haver-me adaptat a les vostres expectatives. Gràcies. Molt bé, Josep. Moltíssimes gràcies. Em sap greu que no s'hagi pogut sentir la presentació que et feia. Ja consta en el programa del curs. I especialment els ERES són una font d'inspiració per a una organització efectiva del desplegament d'un codi ètic. Ara, si us sembla, passem a la següent ponència, que és a càrrec del professor Òscar Capdeferro. El 2021, en paral·lel a la tramitació de l'acord de govern de recepció del codi ètic per part del govern, la Secretaria d'Administració i Funció Pública va impulsar un projecte de recerca que va trobar ressò en l'Escola d'Administració Pública amb el seu programa EAPC Motor de Recerca i que es va concretar amb un projecte de recerca que va assumir la Universitat de Barcelona amb l'Òscar Capdeferro com a investigador principal. I el projecte de recerca portava per títol Disseny i desenvolupament d'un òrgan d'impuls, vigilància i control en matèria d'integritat pública. La idea era disposar de coneixement expert per abordar la possible institucionalització del Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya. Aquest projecte va concloure a principis d'aquest any 2023 i ara el compartim amb tots vosaltres. Volem donar les gràcies a la Unitat de Recerca de l'Escola d'Administració Pública per l'encert en aquesta iniciativa i al professor Òscar Capdeferro i al seu equip per la qualitat d'aquest treball. L'Òscar Capdeferro és professor de Dret Administratiu de la Universitat de Barcelona i, com us he dit, investigador principal d'aquest projecte de recerca. Té una especialització elevada en mesures contra el frau i la corrupció. Endavant, Òscar. Val, molt bé, moltes gràcies. Val, veig que ara sembla que funciona correctament. Moltes gràcies, Isidre, per la presentació, per posar en context també la recerca, no?, que vinc a presentar. I aprofito també, evidentment, per saludar a totes les persones doncs, que encara ens esteu, no?, esteu aquí seguint aquest acte. I també, evidentment, per saludar i agrair a la Secretaria d'Administració i Funció Pública, junt amb l'Escola d'Administració Pública, no?, l'organització d'aquesta jornada tan interessant. I també doncs, per haver col·laborat i haver-se implicat, no?, de manera tan intensa, no?, diríem, amb tanta implicació en el projecte de recerca que ara jo presentaré. Perfecte. El que estava dient, no?, és que l'objecte aquí és presentar unes conclusions. No? És primer donar informació sobre quin tipus de recerca s'ha fet, no?, una mica quin era el plantejament, quines metodologies de recerca s'han aplicat, quins són alguns dels resultats que hem obtingut, que hem aconseguit i com aquests resultats els hem compartit o aplicat o traslladat a una proposta, no?, una proposta per orientar polítiques públiques, no?, en aquest cas en matèria d'integritat, i això ho fèiem en el context, no?, de, com molt bé explicava abans, no?, el senyor Isidre Obregón, en aquest context de recerca col·laborativa
plantejat per l'Escola d'Administració Pública, en el qual una administració pública formulava un repte, una qüestió que considerava, no?, o que considera que requereix, diríem, el tractament científic per donar-li una resposta informada, no? I aleshores, no?, a partir d'aquests planejaments, no?, o d'aquests plantejaments, hem arribat a fer la construcció d'aquest projecte. Per tant, bé, això, per què ho estic dient d'aquesta manera? Perquè aquí, com evidentment, la recerca doncs, ha estat tot un any de recerca, s'han fet moltes actuacions de recerca, a banda d'això també s'ha produït un informe de resultats, i aleshores no vinc aquí ara, no?, com a cobrir tot això, perquè evidentment en el temps previst no seria suficient, no?, sinó només a comunicar potser alguns elements destacats, no?, de resultats de la recerca i de com s'ha arribat a aquests elements destacats. El primer punt que volia posar també una mica, o que volia compartir, és que el codi ètic, i ha sortit molt a la jornada, tant a la primera sessió com avui, no es troba, no?, ni aquest codi ètic, el codi ètic del Servei Públic de Catalunya, ni cap altre, no es troba com aïllat, i és com una política, una iniciativa única en matèria d'integritat, d'integritat pública, d'ètica pública, sinó que s'estructura o s'integra en un marc d'altres instruments, no?, d'altres eines d'integritat o que busquen afavorir la bona conducta que pugui servir per prevenir, no?, també en el pitjor dels casos, doncs, males pràctiques, incompliments normatius, corrupció, no? Aleshores, estem en aquest context, no?, d'una sèrie d'instruments que estan en relació i, a més, des de diferents punts, no?, és a dir, tant des de diferents nivells, no?, territorials, diferents institucions, organismes, tant a sector públic com a sector privat, i bueno, això em porta, doncs, també a comentar, no?, doncs, diferents aspectes, tendències que pot haver-hi, no? Per exemple, el Parlament Europeu, segurament sabreu, no?, arran d'un cas al desembre, no?, de l'any passat, va tornar a posar-se de manifest la importància de disposar d'algun cos d'ètica pública, per dir-ho així, que sigui com independent, no?, i no confiar tant, diríem, en l'autoregulació, no?, dels organismes i de les institucions, i buscar alguna cosa, no?, no sé, donar com una segona vida, no?, a l'ètica pública a la Unió Europea. En fi, això, ahir vaig mirar si hi havia alguna actualització, perquè sé que la sessió plenària, en principi, la que es tractava això, doncs és la d'ahir i avui, però vaja, en principi, si tira endavant i segueix així, la idea és, no?, poder constituir aquesta comissió, aquesta entitat, a l'estiu, no?, és a dir, que seria una cosa més o menys imminent. Després també, doncs, és força conegut, no?, com una altra via, no?, una altra porta per la qual estan arribant codis de conducta, de bones pràctiques, ètics, els noms ja veurem, van ballant una mica, però seria amb la gestió de fons europeus, no?, diríem, d'aquests fons de recuperació, no?, aquests fons Next Generation, doncs, diríem, a fi de poder incorporar les mesures que demana, o mesures que demana la Unió Europea de prevenció i lluita contra el frau en la gestió dels fons, doncs l'Estat espanyol s'ha optat per una sèrie de mesures que s'han anat concretant a través d'una sèrie d'ordres. Segurament també tothom té molt present, no?, l'ordre 55/2023, no?, que diríem, centralitza, doncs, el sistema digital, no?, de gestió de riscos, amb tot un procediment, no?, respecte a què fem les banderes, etc. No? Però a banda d'això, si anem gairebé a l'origen, no?, a l'inici, al 2021, ja s'establien, no?, com dins dels diferents nivells on s'han d'indicar o s'han d'incorporar mesures. Es parlava de la prevenció, dins de la prevenció desenvolupar una cultura ètica, i aquí, en aquesta cultura ètica, doncs es feia esment de codis de conducta i també de vies per poder comunicar possibles incompliments. Això ho assenyalo també perquè, com també ha anat sortint, no?, habitualment els codis s'associen o es vinculen a una sèrie d'elements que serveixen per donar-li vida, no?, perquè no sigui un instrument o un text que ha quedat allà aprovat i només té una efectivitat, diríem, gairebé cosmètica, no?, que es diu a vegades, no?, sinó que és un instrument
que es té en compte, que s'aplica i que es vigila, no?, el seu seguiment. I, per tant, hi ha una sèrie de infraestructura associada, no?, als codis ètics. Una d'aquestes, doncs, podria ser la via, no?, els canals, per comunicar dubtes sobre el codi, possibles incompliments, com evitar incompliments, no? I aleshores també seria un punt important. Un altre aspecte que volia també posar damunt la taula, aquí com a només una mica gairebé per la reflexió, diríem, no? Però amb la llei 2/2023, aquesta de protecció de persones, fa la transposició de la directiva de protecció de persones denunciants d'infraccions de la Unió Europea. Aquí es canvia, no?, quan es fa la transposició a nivell estatal, es canvia una mica la terminologia. Però, en definitiva, el que volia manifestar, no?, és que tenim o es preveu que es poden continuar aplicant sempre que s'ajustin al nou marc normatiu de referència que estableix la llei, els canals, bústies, i sistemes que hi havia prèviament per comunicar incompliments. Aleshores, el que s'estableix, no?, i és un punt que respecte a codis ètics crec que és important, es preveu que els canals interns poden acceptar o poden incorporar, no?, i donar lloc a tramitacions, no?, de comunicacions més enllà de l'àmbit material de la llei. És a dir, que no sigui informació obtinguda en un context necessàriament laboral, que no sigui necessàriament sobre una infracció penal o administrativa greu o molt greu. Per tant, es podrien incloure vulneracions del codi ètic, per exemple, no?, o comunicacions que pugui fer algú extern a l'organització, no?, que no hagi conegut la informació en un context laboral. I això perquè crec que pot ser problemàtic. Doncs ja dic, perquè primer ja hi ha unes bústies ètiques existents, s'ha de veure fins a quin punt es considera que amb elles, no?, si s'amplien i s'ajusten, doncs, si donen compliment o no a aquestes obligacions. Però, en tot cas, sí que s'ha de tenir molt present que pot arribar al punt que algú hagi de comunicar alguna informació, no sap on fer-ho, si ho fa segons a on, no sap si pot tenir protecció o no tenir-la, perquè també és important destacar l'article 7 de la llei, diu que encara que s'ampliï l'àmbit material d'aquests canals interns i acceptin, per exemple, comunicacions sobre infraccions de codis ètics, no hi hauria dret a mesures de protecció, no? Per tant, pot haver-hi certes complicacions i complexitats afegides. Però vaja, vull dir, deixant de banda una mica aquests elements, no?, potser més d'actualitat i centrant-me ja pròpiament en la recerca que s'ha fet. En primer lloc, no?, el que volia, doncs, ja s'ha fet en diverses ocasions, també ho feia a l'inici de la jornada la secretària, no?, la senyora Alicia Corral, quan ha fet la seva presentació inicial, però vaja, aquest projecte de recerca potser l'element més rellevant, no?, i des d'un punt de vista d'investigador el que és potser més innovador, és que s'ha fet seguint aquesta metodologia de recerca col·laborativa, no?, que està impulsant l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, i que la seva particularitat és que la recerca, doncs hi ha una recerca de base, no?, evidentment, però després té un punt important també d'aplicat, no?, és a dir, després com s'aplica aquesta recerca. I aquí vindria, doncs, el paper de l'administració pública que fa de la mentoria, per dir-ho així, de la recerca, que en aquest cas doncs, ha estat assumida per el senyor Isidre Obregón, a qui li agraeixo, doncs, la seva implicació, no?, i la dedicació que ha tingut també en el projecte. I després també es té en compte la perspectiva, no?, els inputs que poden venir de la societat civil, no?, i en el nostre cas, en fi, com que tractàvem temes d'ètica pública i el destinatari del codi ètic, doncs, continuava sent intern de l'administració pública, el lector que vam identificar potser com més rellevant va ser Transparència Internacional i va participar també en aquest projecte, també inclòs, doncs, el nom de totes les persones que han col·laborat en alguna o totes de les tasques que hem anat fent en aquest projecte. L'objecte d'estudi era, en fi, principalment l'efectivitat del codi ètic del Servei Públic de Catalunya. Aquí hi hauria una pregunta més general, que és quins elements afavoreixen l'efectivitat d'un codi ètic, és a dir, que un codi ètic pugui complir els seus objectius. A partir d'aquesta primera pregunta, ens plantejàvem, molt bé, i aquesta efectivitat
com la podem assegurar amb un òrgan de vigilància, impuls, supervisió del codi. És a dir, com podem traslladar a funcions i aspectes organitzatius aquests elements que la recerca ens diu que afavoreixen l'efectivitat d'un codi ètic. Per aconseguir aquest objectiu, hem fet servir diferents metodologies. S'ha fet una recerca bibliogràfica, no? de literatura científica, informes d'organitzacions expertes, no? I després també s'han fet altres metodologies, no? Una mica més experimentals, empíriques, d'observació, que després comentaré, però essencialment hem volgut saber de manera directa l'experiència que estan tenint membres de comitès o comissions d'ètica que estiguin actualment en funcionament, i després també hem volgut conèixer la percepció de les persones destinatàries del codi, no? És a dir, els empleats i empleades de l'administració de la Generalitat de Catalunya, no? Vull dir que era també, creiem, no? Ens podria oferir inputs necessaris perquè fos un, o per arribar a determinar quins elements es poden considerar com a prioritaris per configurar les funcions i també la composició d'un òrgan que pugui fer la vigilància del codi. Aquí l'últim punt que sí que voldria comentar també, clar, és si es poden, aquests resultats o aquesta recerca es pot aplicar a altres entorns. És a dir, aquesta recerca només serveix per saber com s'ha de configurar aquest òrgan específic, no. Vull dir, aquí sí que això m'agradaria deixar-ho clar, sí que hi ha una part final, no? Sobretot, que sí que està dirigida a construir específicament o fer un disseny orgànic, però considerem que tota la part de recerca de quins són els elements efectius, quins són els elements que afavoreixen l'efectivitat d'un codi ètic, quins són els elements que afavoreixen l'efectivitat d'un comitè o comissió d'ètica, es poden traslladar més o menys a qualsevol altre àmbit o entorn on s'estiguin plantejant aquestes qüestions. Val. Començant per, pròpiament, codis ètics, no? Vull dir, aquí hi ha un primer plantejament, no? que ens fèiem per saber què estudiem, no? quins models comparats podem mirar. Una primera dificultat, doncs, és saber exactament de què estem parlant, no? Vull dir, aleshores, aquí hi ha diferents elements, no? Sí que la terminologia hem vist que canvia molt, però en essència podem dir que hi ha codis més abstractes, no? I altres que són més aplicats, no? En aquest sentit, doncs, amb un contingut, no? molt més dirigit a la pràctica. I després també es pot diferenciar, com a mínim des del punt de vista de juristes, que no tots érem juristes a l'equip, però com a mínim la majoria, un altre element que ens interessava saber és si les disposicions d'aquells codis eren dret o no, és a dir, si era jurídicament vinculant, obligatori, allò que es preveu en el codi. A banda d'això, també hem pogut identificar que hi ha codis que potser tenen una finalitat més de resoldre dilemes ètics, no? És a dir, quan hi ha conflictes entre principis, valors o regles que l'ordenament no resol i s'ha de fer una priorització. Per exemple, doncs, quan hi ha recursos escassos que s'han de prioritzar, quan s'ha de fer qualsevol tipus d'actuació que pugui suposar un risc, un perill respecte d'altres béns jurídics o aspectes que es considera també importants. I d'altres codis que l'únic que volen, no, que no volen tant donar un pas més enllà de les normes i entrar directament a com intentar trobar una solució davant d'una situació que és un dilema, sinó que el que volen és només concretar, no? O volen, bueno, només, no és poc, però el que volen és concretar, especificar, fer més fàcil d'entendre i de recordar obligacions de comportament que deriven directa o indirectament de l'ordenament jurídic, no? I, per tant, seria com una mena de pauta de conducta que no busca tant resoldre o que no va dirigit a resoldre uns dilemes que es poden plantejar que seria irresoluble si no hi ha algun tipus d'orientació, sinó que el que està fent és, no, diríem, guiar per complir de la millor manera possible amb l'ordenament jurídic. Però, en tot cas, sí que el contingut, un element de contingut bastant similar en aquest sentit és que es busca traslladar quines són les regles de comportament que s'haurien d'esperar del personal d'aquella organització.
sigui resolent dilemes ètics, sigui amb l'actuació diària, amb dilemes o sense. Aleshores, aquí el que també hem pogut detectar és que el gran impuls que hi ha hagut generalitzat per codis ètics, i per tant aquí quedarien fora aquests codis ètics sectorials per àmbits que estan més pensats per tractar els dilemes que jo deia abans, no? Doncs, àmbit sanitari, no? Àmbits, alguns àmbits de recerca, per tant, deixant una mica de banda aquests codis, els codis més generals s'han estandarditzat i s'han impulsat, sobretot, perquè s'ha entès que són una eina anticorrupció. Sí, és a dir, a nivell internacional, i com veurem també a Catalunya, arriben perquè dins de quines mesures es poden fer i que sembla que funcionen per evitar males pràctiques, entre elles la corrupció, no? Considerada com no? de les més greus, una de les coses que sembla que funciona és afavorir el comportament ajustat a l'ètica pública. I aleshores aquí doncs, es poden veure diferents, diríem, diferents instruments, no? La Convenció de Nacions Unides de 2003, no? I l'article 8 doncs, conté obligacions, no? Respecte de codis de conducta en el sector públic. També a les rondes d'avaluació que fa el grup d'Estats contra la corrupció del Consell d'Europa doncs, analitza sistemàticament si hi ha codis, s'estan seguint, s'estan aplicant. La Unió Europea, també en el seu informe de lluita contra la corrupció el 2004 també doncs, recomanava l'adopció de codis i així, diríem, podríem anar seguint no? a nivell internacional, però ara ja una mica per centrar doncs, en el nivell intern, hem vist ja l'ordre aquella, no? l'ordre de la ministra d'Hisenda i Funció Pública del 2021, però a banda d'això també doncs, es pot recordar no? que el codi ètic del Servei Públic de Catalunya sí que la seva elaboració és prèvia i té uns altres orígens, ja està tractat, però com a mínim diríem l'aprovació final no? i aquest impuls últim que hi ha hagut s'ha fet en el marc també no? d'unes estratègies d'una estratègia que s'havia fet en el marc de la lluita contra la corrupció, cosa que diríem també té a veure amb l'origen del projecte, perquè sí que després la mentoria institucional, no, com deia, doncs, l'ha assumit Isidro Obregón, però inicialment, no, i en la mesura que estava relacionat també amb aquesta estratègia, el mateix projecte que ara estic presentant, la mentoria doncs, aquesta institucional inicialment va ser assumida per la senyora Olindania, no, i que també s'ha mantingut després vinculada al projecte, però una mica és per situar també no, l'origen d'aquestes iniciatives, inclosa també la recerca. Què és el que hem pogut... selecciono només alguns punts, també per ajustar-me una mica al temps, perquè també estic una mica entre classes avui, entre classe a un lloc i a l'altre. Quins són els elements de recerca que podem destacar? No? Elements de recerca que podem destacar. Doncs, en primer lloc, sembla que s'apunta a que només aprovar un codi és insuficient, no té un efecte en canviar el comportament de les persones destinatàries d'aquell codi. Sí, és a dir, només l'aprovació del codi, per molt ben redactat que estigui, encara que sigui un codi totalment exemplar, no té un efecte significatiu. Sí, hi ha algun estudi que sí que detecta algun efecte positiu, però la majoria d'estudis que s'han fet no troben cap relació entre aprovació de codi i modificació en el comportament. Aleshores, aquí la conclusió a la que s'arriba és només aprovar el codi és insuficient i tal i com ja s'ha explicat també a l'inici de la sessió d'avui, no n'hi ha prou amb aprovar el codi, sinó que després ha de venir una política pública d'acompanyament, de desplegament d'aquest codi perquè sigui realment efectiu. I dins de com se li dona efectivitat al codi ètic, un dels termes que apareix sempre destacat no? seria el clima ètic, no? És a dir, que hi hagi presència, no? diríem una mica de la ètica a l'organització, no? que el codi ètic es tingui present, que el lideratge no? doncs també tingui en compte els aspectes de l'ètica pública i faci present el codi no? i que et conegui.
I sí que s'ha vist que a major clima ètic, diríem, menys predisposició als incompliments normatius. Aleshores, també, aquesta és una relació important. I l'altra cosa que volia destacar, que es veu molt en els estudis, diríem, és que la conducta contrària a l'ètica pública, a les normes jurídiques, diríem, la conducta d'incompliment, s'encomana, no? Vull dir, hi ha com un contagi. I, per tant, hi ha gent que sí, que sistemàticament sembla que compliria amb les normes, també les ètiques, d'altres que una mica tant els hi fa, no? Però un nombre important de persones actuarien una mica en funció de l'entorn una mica que està passant, si veuen que la gent compleix o que la gent no compleix. Per tant, el comportament de companys i companyes en el lloc de treball és molt important i també és molt, molt important, no? Aquest seria com la gran, no? La persona amb més capacitat o les persones amb més capacitat per encomanar, diríem, el comportament ètic o no ètic, són les que tindrien el lideratge, no? Dins d'aquella organització. El lideratge ètic és a tota la bibliografia que hem fet servir, no? El que es destaca com la variable principal, no? que influeix en el comportament de les persones en una organització. Per tant, aquest seria doncs, un element a tenir en compte. Després, també altres punts importants que hem pogut identificar és que les conductes que són irregulars o contràries a l'ètica, hi ha una tendència a justificar-se, no? És a dir, les persones a vegades poden acceptar, ja ho veurem després, sembla que podrien ser la minoria, acceptarien haver actuat malament o que una actuació no és correcta, i el que potser sembla una mica més estès, no? És justificar. No? Hi ha diferents opcions o diferents fórmules de justificació, no? I que això, en alguns àmbits, hi ha diferents noms segons una mica la disciplina. Per exemple, doncs, hi ha algunes aproximacions a psicologia, criminologia, parlant d'això com tècniques de neutralització, no? Una mica per neutralitzar la gravetat o la incorrecció, diríem, de l'actuació corresponent. I aquí, en fi, ja ho veurem després, però hem detectat principalment que hi hauria dues d'aquestes tècniques que es poden donar quan estem parlant d'incompliments ètics i que podrien ser, en principi, no? Les dues més destacades serien la negació del dany, no? Com treure gravetat a la conducta realitzada, i l'altra seria negar la responsabilitat, no? Vull dir, entendre que allò que s'ha fet no és tampoc cap cosa extraordinària, no? Sinó que és una pràctica comuna, que tothom ho fa, no? Doncs tampoc no s'estaria fent res greu, no? També una altra cosa que s'ha vist és que la formació en ètica té efectes positius en el desenvolupament, en el comportament de les persones en una organització. Per tant, a més formació en ètica, menys tendència, no? Diríem, a incompliments normatius i de codis ètics. No? Aquí el que sí que hem pogut trobar és que sembla que només es pot comprovar que hi ha un efecte positiu en el curt termini. No? És a dir, que aleshores aquí la conseqüència per una política pública d'integritat seria la formació en ètica, és molt important, però igual d'important com que hi hagi formació en ètica, és important que hi hagi formació periòdica en ètica. No? És a dir, sembla que si no pot tenir efectes a llarg termini o a llarga durada, no? Doncs s'hauria d'anar repetint i s'hauria d'anar actualitzant aquesta formació. I després una altra cosa que també s'ha pogut identificar, bueno, per diversos motius, per biaixos, no? I d'altres, a vegades les persones s'entén que no decideixen com haurien de decidir o el que haurien de decidir, i aleshores sí que s'ha pogut comprovar que incidir en el marc en el qual es pren una decisió pot condicionar el resultat d'aquesta. No? És a dir, que configurant algun dels elements que es trobarà la persona en el moment de prendre una decisió, es pot afavorir que hi hagi un comportament ajustat a l'ètica o no. En fi, aquí doncs, possiblement, no? Imagino, ja estareu recordant, us haurà vingut al cap la idea aquesta de les DASI, no? Declaracions d'absència de conflicte d'interès, diferents instruments. No? És a dir,
si abans de fer una actuació, que entenem que està subjecta a especials riscos d'incompliment o de riscos per la integritat, situar allà estratègicament, abans de fer aquella actuació, un recordatori, això s'ha vist que és efectiu, no? I que, per tant, podria minimitzar els incompliments ètics normatius. Aquí. Següent element de la recerca que voldria destacar és que diríem, quan parlem de codi ètic i fer-lo efectiu, no? Jo havia avançat, fa falta més coses i algunes ja han sortit, no? Un bon lideratge ètic, formació i que sigui periòdica. En aquest sentit es parla que no només s'ha de crear un codi, després s'ha d'administrar, no? L'administració del codi. I aquí, si a més el codi no la seva finalitat única, però si una de les funcions que ha de tenir és funcionar també com a instrument, diríem, de bones pràctiques i anticorrupció, doncs és important veure aquestes institucions que han promogut el marc institucional d'integritat, què és el que diuen, no? Que funciona i que és recomanable quan s'està desplegant o s'està posant, diríem, s'està implantant, no? un codi ètic. Aquí hi ha diferents aproximacions. Aquí s'ha seleccionat la de Nacions Unides, la que fa Nacions Unides quan explica com donar compliment a la Convenció de Nacions Unides contra la Corrupció. Identifica una sèrie d'elements i, en fi, només ho feia per destacar que diríem, molts d'aquests elements també els hem pogut veure i els hem pogut identificar amb la recerca que s'ha realitzat. Vull dir que en aquest sentit doncs, serien recomanacions també interessants a tenir present. I dins d'aquestes recomanacions, una d'elles, no?, és poder disposar també d'un òrgan que vetlli pel compliment d'aquell codi. Dins de, diríem, aquestes diferents elements que he assenyalat aquí a la diapositiva, que tenen en negreta. Per tant, diríem, això seria una mica els principals resultats que derivarien del primer bloc, no? Quins elements hem trobat amb l'anàlisi de la bibliografia. Un segon bloc d'actuacions de recerca que hem fet és veure altres models de comissions, de comitès d'ètica pública, els que podrien ser, en aquest sentit, una mica més semblants, no? Vull dir, vam fer una primera tasca d'identificar, analitzar comitès, comissions d'ètica a Catalunya, no? Però aquí trobàvem molta disparitat, no? Perquè, vull dir, per municipis, i també si era un municipi gran, petit, hi havia moltes diferències i ens costava poder extreure alguna conclusió que fos útil, sobretot per la part final de la recerca. I al final ho vam concretar una mica més en comissions, comitès a nivell de comunitats autònomes. I a partir d'aquí vam analitzar diferents elements per veure altres models, quines eren les funcions habituals i com funcionaven. Per si d'allà podíem identificar doncs, bones pràctiques, no? O elements a tenir present. Entre ells, un que he volgut destacar aquí a la diapositiva, també aquesta recerca comparada que es va fer, ens va servir per identificar quines podien ser les funcions potser més comunes, no? Que habitualment doncs, són assumides per aquest tipus d'òrgans. Això, vull dir, teníem clar que no havia de condicionar el resultat final, no? Vull dir, perquè el resultat final havia d'estar condicionat per màxima efectivitat i no per què estan fent els altres, però sí que ens servia com a referència per saber com a mínim, no?, quines són algunes funcions que en termes generals s'entén que són assumides per aquest tipus d'òrgans, sobretot per no deixar-nos cap, no? Vull dir que això seria també diríem, un altre dels blocs de recerca. Després, aquesta part una mica més, no?, més empírica, més de comprovació, d'observar, no?, i de tenir doncs, contacte directe amb agents directament implicats
amb donar compliment a codis ètics, van procedir a fer grups de discussió. En particular, van fer dos grups de discussió, no? Dues reunions de grup de discussió, i l'objecte d'aquesta activitat de recerca era conèixer de primera mà, és a dir, amb l'experiència de, ja dic, de persones que formaven part de comitès, comissions d'ètica, quines coses funcionen i per què funcionen i quines coses no funcionen i per què no funcionen. O com a mínim intentar esbrinar-ho. No? Era una mica aquest el plantejament i l'objectiu que teníem. Aquí hi ha la selecció del llistat de les institucions, els òrgans, comitès, comissions, amb representació en aquests grups de discussió que es van fer. Vull dir, es va fer una crida, diríem, àmplia, en principi a les presidències, i a partir d'aquí es van fer les designacions de qui assistia, i vull dir, va ser una experiència, crec, molt útil per la recerca, perquè vam poder arribar a diferents conclusions que, l'estudi complet, allà es poden trobar molta més classificacions, subclassificacions, però en definitiva jo aquí per la presentació he volgut fer com dos blocs, no? Un que seria aspectes generals, i després el següent veurem aspectes que, o conclusions que guarden relació directament amb la comissió o comitè que pugui fer el seguiment del codi ètic del Servei Públic de Catalunya. Aquí, per destacar algunes conclusions, què es va considerar important en aquests grups? No? Aquí el que es va veure important, clar, era entendre la pròpia naturalesa dels codis ètics, no? Que a vegades hi ha confusions, fins i tot per les persones, diríem, destinatàries dels codis, que no saben si ara tenen una altra, si tenen ara més obligacions i si a més tenen més opcions encara per ser sancionades. No? Hi havia aquí certa confusió, no? I saber què és cada cosa, quin és el seu paper, no? Doncs es considera, diríem, quelcom, no? Important i rellevant. Després, sí que és veritat que si partim, no, d'aquest primer punt i entenem, per tant, que el codi ètic, doncs, per la seva naturalesa, no és un codi disciplinari, no conté infraccions i associa aquestes a un règim de sancions, no? Per tant, el que estem parlant aquí seria més aviat, no, d'una guia, no, que jo, com deia abans, no, una guia que complementa les regles de conducta que ja es podrien extreure, no, de l'ordenament jurídic, i ajuda, no, a posar-les en pràctica i a saber exactament com actuar. Aleshores, si això s'incompleix, certament a vegades pot haver-hi dubtes sobre si s'està incomplint només el codi ètic o hi ha alguna cosa més, o constitueix també una infracció de l'ordenament jurídic. I aleshores aquí, no, les confusions orgàniques, també de canals de comunicació, poden ser un problema, no? I, de fet, així es va manifestar en els grups aquests grups de discussió. Després, una altra idea, i que em sembla molt rellevant, és que la naturalesa mateixa de la comunicació amb un comitè o comissió d'ètica no és la mateixa que es pot establir, per exemple, fent servir els canals de denúncies en els que està pensant la llei 2/2023. Per què? Perquè, com a mínim, el seu plantejament, la seva vocació, sembla que sigui que la comunicació amb els comitès o comissions sigui, diríem, preventiva, és a dir, abans d'actuar. No? És a dir, jo tinc un dubte i no sé exactament com he d'actuar, quina és la forma més ajustada a l'ètica pública d'actuar en aquesta situació. Aleshores ho consulto. No és tant plantejar-ho quan ja s'ha actuat, no? És a dir, no a posteriori. Aleshores, no és tant una denúncia, no? Sinó que és més aviat una consulta. Això no treu, evidentment, que es puguin denunciar incompliments, no? Que també és una altra de les funcions habituals que poden fer aquest tipus de comitès o comissions, no? Però, d'entrada, com a mínim en la seva concepció, no? Sembla que la comunicació amb comitès i comissions potser va més dirigida a consultar abans d'actuar. La formació en ètica també va sortir molt, no? És com un element molt destacat, i també pensar, doncs, en fórmules
per poder acreditar que les persones que, fi, que estan exercint funcions, no, desenvolupant funcions públiques, especialment en àmbits de risc, no, que es pugui veure risc, doncs, que coneguin el codi. Respecte de conclusions aplicades a una possible, a un òrgan, no, que estigui vinculat al codi ètic del Servei Públic de Catalunya, hi havia, doncs, en fi, diferents punts que es van posar de manifest, no? Vull dir, aquí el més destacat que comunicaré, no, és que es pot donar el problema de multiplicitat de codis aplicables al mateix sector, multiplicitat de comitès i comissions que es poden pronunciar respecte d'un cas i, per tant, disposar d'eines de col·laboració, de coordinació, fins i tot algunes pautes també de competències, doncs es considera important. També disposar de mitjans necessaris per resoldre amb celeritat, perquè parlàvem de la consulta té aquesta naturalesa en principi prèvia. Si triga 6 mesos a contestar, potser no està servint, no, el comitè o comissió. Aleshores, per tant, és important, la celeritat en la resolució de les consultes que es plantegin, i també, doncs, poder fer formació, orientació a persones que estiguin fent tasques destacades en la promoció de l'ètica pública, membres de comitès, de comissions, referents d'ètica, no? És a dir, persones especialment formades per, diríem, ajudar a gestionar l'ètica pública en una organització. Això són idees importants que, en fi, considerem que s'han de tenir presents. Finalment, l'última metodologia que vam aplicar va ser també una enquesta per conèixer el que seria l'opinió, no? La percepció de les persones destinatàries del codi, és a dir, els empleats i empleades a la Generalitat de Catalunya, no? Vull dir, el personal al qual va dirigit, doncs, al codi, tot i que no només això, no? Vull dir, l'àmbit subjectiu de, no? Diríem, en principi, del codi és una mica més ampli, però, bueno, volíem saber quina era la seva opinió, la seva percepció i fins i tot la seva actitud davant d'aspectes d'ètica pública i també davant de possibles òrgans, diríem, que el que facin sigui aquest impuls i promoció. L'enquesta, aquesta enquesta que en fi, es va fer model anònim, teníem 27 preguntes, es va distribuir el juliol de 2022, aquí, doncs, no, diríem, aquesta difusió, no? Es va fer difusió interna entre el personal, van contestar finalment 6.451 persones. Aquí a l'enllaç, amb tota la informació sobre l'enquesta, hi ha aspectes metodològics, hi ha presentació de dades, que s'ha fet una feina excel·lent, especialment, no? Aquí, doncs, destaco novament el paper d'Isidre Obregón i d'Alejandro Jurodovic, que van fer també, doncs, una bona tasca, no? amb poder visualitzar bé aquestes dades. Per tant, aquí tota la informació estaria disponible. A més, també hi ha un informe de comentari de resultats, que una mica, doncs, poso a disposició l'enllaç per qui vulgui consultar-ho. Jo sobre aquesta enquesta comentaré només breument algunes conclusions, no em paro gaire amb les dades, que, vull dir, les poden veure, com que en principi es compartiran els materials, per tant, els detalls es poden veure, també es pot accedir a la pàgina web, no? A l'espai de l'enquesta. Però, en definitiva, quins punts es van poder identificar? En primer lloc, els codis ètics es consideren molt importants per poder garantir, no? Doncs, una actitud ètica adequada, professional, però al mateix temps sí que es va veure que són força desconeguts. Tant el Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya com els codis sectorials eren molt desconeguts. És a dir, una majoria gran de persones contestava no tenir coneixement del codi, tot i considerar que són instruments importants, no? O potencialment importants. Aquí estarien les dades. A banda de coneixement del codi, també es preguntava per informació sobre ètica pública, si es tenia accés a informació sobre ètica pública. I, novament, la resposta, no? Vull dir, poc o gens, era la majoria, no? A més, també ens interessava saber la formació en ètica.
I aquí vam detectar que la formació en ètica és insuficient. Insuficient perquè, primer, no arribava al 10% persones que tenien formació en ètica. Sí, tot i que ara, aquí està la diapositiva, es pot veure, no? El mateix acord de govern que aprova el codi ètic, doncs, també conté un mandat de que s'incorpori, diríem, el coneixement del codi, amb una remissió també, em sembla, a l'Escola d'Administració Pública. No? Per tant, diríem, hi ha un gran desconeixement del codi, més gran desconeixement d'ètica pública. A més, si analitzem una mica més en detall aquesta formació en ètica pública, és de poques hores i, en general, influeix poc. És a dir, es considera que ha tingut un impacte menor per canviar la conducta de les persones que han rebut la formació. Aquí hi hauria diferents explicacions possibles, no? També podria ser que les persones, no, que han rebut la formació ja són les més sensibilitzades en el tema, no? I que possiblement, doncs, abans ja tenien, no, una predisposició, no, a un comportament, no, i unes preocupacions ètiques preexistents a la formació. Vull dir que, en fi, sense entrar aquí ara, no, a fer valoracions, en tot cas, el que hem pogut constatar és això. Tècniques de neutralització, ja ho he dit abans, en principi acceptar una mala pràctica seria una cosa bastant residual, i el que sí que sembla és que funcionarien, doncs, diferents tècniques de neutralització, amb aquelles que hem destacat abans, negació del dany, no, diríem, aquesta responsabilitat, no, per dir-ho així, doncs, diluïda, no? I aleshores, aquí, per la política pública, no, l'element important és que hi ha una feina important, no, que s'ha de fer de formació i sensibilització, no? És a dir, s'ha de fer entendre que sí que és, que sí que pot ser una pràctica molt greu, i que no és normal, que no s'ha d'acceptar, que no ho fa tothom, no? I que aleshores, diríem, aquestes diferents tècniques que es fan servir per neutralitzar la gravetat o l'incompliment, doncs, en principi, s'han d'intentar corregir. Aquí, doncs, diríem, la mateixa informació, però amb la visualització potser més còmoda, no? Després, també veiem incentius i desincentius, no? Què funciona per afavorir l'ètica, el comportament adequat a l'ètica pública, i què no funciona, no? És a dir, què afavoreix els incompliments, per dir-ho així. Aquí he seleccionat, no? El que he seleccionat per la diapositiva serien els tres que van tenir més recolzament a les respostes, no? És a dir, els tres que van tenir major nombre de respostes, tant en un aspecte com en l'altre. I aquí el que, com es veu, no? El mateix que ja ens deia la literatura científica, no? El lideratge ètic és molt, molt important, molt, molt important. Però també vam poder identificar altres coses. La promoció, no? El foment de la bona pràctica, també podria ser molt important, no? És a dir, reconèixer la bona actuació, no? Amb reconeixements formals o informals, no? Vull dir, amb premis o, vull dir, o només comunicant, no? La bona actuació exemplar, podria servir, no? I el no reconeixement de l'esforç, de la dedicació a algú en el seu treball, també pot afavorir incompliments, no? Vull dir, això són coses que també s'han pogut identificar. Va. Després, aquesta diapositiva, bé, la següent, no? També és una mica per informar, molt breument, també una mica ara aprofitant l'onada dels canals de denúncies, no? Que en aquest període tan breu s'han d'anar incorporant i validant, no? Què passa amb les denúncies? Hi ha tendència a comunicar incompliments del codi ètic. Què es faria, no? Davant d'un incompliment del codi ètic? El que hem trobat és que la denúncia, no? És a dir, la comunicació d'un incompliment no sembla gaire generalitzada. No? És a dir, l'actitud més habitual seria no fer res, no? És a dir, no comunicar-ho, no reaccionar davant d'aquest incompliment del codi ètic. I, en tot cas, el que també hem pogut veure és que si s'hagués de comunicar, el factor més rellevant no és tenir bústies anònimes, segures, eficients, res d'això, no? Vull dir, sembla que el factor proximitat és el que és més important. I la resposta que es considera, no,
la majoritària és que en cas d'haver de comunicar un incompliment es faria a una persona referent ètica, un company o companya especialment format en ètica pública i que pugui fer una mica un assessorament, no? De la situació, si està bé o no i què s'ha de fer en el seu cas, no? Aleshores, això també ens porta doncs, a pensar que no només hem de preveure, no?, aquest comitè o comissió d'ètica pública, si es vol, per seguir el desenvolupament, no?, i desplegament del codi ètic, sinó també pensar en altres figures possibles, com per exemple aquesta. Aquí veiem la informació d'abans. Sobre comitès, comissions d'ètica, el que hem trobat és que en general són molt desconeguts i hi ha certa desconfiança vers la seva actuació, no? Per tant, no, aquí també doncs, sembla que una cosa important és que s'ha de fer una tasca de difusió, d'informació sobre que existeix un comitè, quines són les seves funcions, qui el composa, com es pot dirigir la gent, no, a aquest òrgan. No? En definitiva, generar també confiança entre les persones que han de ser les usuàries, no, de, diríem, d'algunes de les funcions que realitza aquest òrgan. I, per tant, aquest element, aquests dos punts també hem considerat que s'han de tenir presents. I després dues coses més rellevants. Els comitès, comissions d'ètica, com s'haurien de composar idealment, no? Preguntàvem què generaria més confiança en la seva composició, el criteri d'expert, el criteri d'extern, de que sigui més o menys representatiu de les característiques que tingui l'organització, doncs també és important. I, en definitiva, no, sí que el que sí que hem vist és que la composició de comitès amb persones que formen part del comitè o comissió per raó del seu càrrec en algun altre organisme, administració, institució, és el que sembla, diríem, que té el major rebuig per part de... els empleats i empleades que contesten l'enquesta. I després, quines serien les... Vam preguntar també quines funcions es considerarien més rellevants i donàvem aquestes 5 opcions i totes van tenir tant de suport, que hem considerat totes importants, el que passa que sí que les hem prioritzat, no? Vull dir, l'ordre que va sortir de l'enquesta era aquest. I el més important es va considerar promoure bones pràctiques, elaborar codis de conducta específics, guies d'aplicació, que es puguin, diríem, aplicar directament als casos concrets. Aquesta seria la funció, diríem, que va ser com més destacada. I això ens porta, finalment, ja últim minut, això ens porta a... En fi, què vam considerar que és important tenir en compte com a funció, pensant sempre en la idea aquesta d'efectivitat en donar compliment al codi ètic i quins elements d'organització s'han de tenir en compte. Aquí res, només assenyalo alguns punts. Aquí a la primera columna, la de color gris, apareixen com les matèries, no? L'agrupació que hem fet de les diferents funcions. En fi, fer això de promoure, no?, el lideratge ètic, promoure les bones pràctiques, elaborar codis i aspectes d'aplicació pràctica, després també elements funcionals, no?, de formació, difusió i sensibilització que hem vist que són molt importants, aspectes de formulació també de propostes, aspectes de control, investigació de possibles incompliments en el seu cas, poder proposar mesures de correcció davant d'incompliments, perquè bueno, ja dèiem que sembla desaconsellat que es pugui sancionar per incomplir el codi ètic, però en canvi sí que hauria d'haver-hi alguna reacció. No? Aleshores, aquí hem pensat doncs, mesures de correcció, no?, que es puguin establir, que no tinguin caràcter, naturalesa, en tot cas, sancionadora. Funcions, no?, diferents funcions de coordinació, aspectes de seguiment, diríem, quin és el nivell de compliment que s'està fent del codi ètic, quines consultes s'estan rebent. I després aspectes organitzatius o de composició. Aquí jo sí que voldria, en fi, en tot cas tota la informació està a la diapositiva, però voldria destacar només una cosa, que vam pensar que per la quantitat i diferent naturalesa de les funcions que havíem identificat, la composició, l'organització, també havia de respondre a una doble
naturalesa, diríem. No? I en aquest sentit, aquí a la composició, com es pot veure, enteníem que s'havia de diferenciar entre aquelles funcions que d'alguna manera recullen l'esperit, no?, de col·laboració en l'elaboració del codi, no?, i que seria més d'interpretar el codi, de modificar el codi, i això no?, ho enteníem que corresponia més doncs, a un ple, no?, format amb persones que puguin tenir aquesta representació inicial que hi havia en l'elaboració del codi, i després qüestions molt més tècniques del dia a dia que requereixen molta dedicació, no?, i que, per tant, no pot ser doncs, per un òrgan que es reuneixi doncs, una vegada cada 3 mesos, per exemple, i, per tant, diferenciàvem amb un comitè potser més tècnic, fent aquestes funcions en plena dedicació, i després, diríem, un ple per aquestes funcions de naturalesa més, diríem, de consens i d'interpretar o de modificar el codi ètic. En definitiva, també afegíem finalment aquests elements de coordinació que han anat sortint, aspectes de el funcionament orgànic, drets, deures, i això és, ajustant-me al temps, el que volia explicar. Moltes gràcies. No sé si hi ha alguna pregunta. Deixo de compartir, clar, que si no tindrem un problema. Ara. Hola, Òscar, moltes gràcies per la presentació i per aquest treball de recerca, que ens resulta molt inspirador a la Direcció General de Bon Govern per seguir treballant amb l'impuls del codi ètic. Crec que no hi ha preguntes al respecte. En tot cas, sí que l'Escola d'Administració publicarà aquest estudi, suposo que també l'enllaçarem o el publicarem a la web de l'escola, perdó, del Codi Ètic del Servei Públic. Us han passat en el xat l'enllaç a la web on està la informació general sobre el Codi Ètic i també en aquest mateix espai la referència de l'enquesta que s'ha referit el professor Capdefer. Bueno, doncs ho deixem aquí, Òscar. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies. Vale, doncs ara, si us sembla, reprenem la sessió amb aquest torn obert de paraules. Hem aconseguit algunes idees a la pissarra, aquesta la que us hem demanat d'introduir idees i propostes. Si us sembla, passo a identificar-vos el que hem vist. No sé si veieu, aquesta és la pissarra. Són idees que heu anat manifestant al llarg de la sessió, que han quedat aquí recollides. I, bueno, en principi les havíem estructurat en aquests 3 àmbits, idees que fan referència a la promoció del codi ètic, idees per definir aquesta instància organitzativa. En tot cas, l'Òscar Capdeferro ara ens ha donat moltíssimes pistes per definir aquesta instància i altres idees. En les idees de promoció, aquí s'ha recollit algunes propostes que havien formulat ponents del dia 23. Per exemple, Lord Evans i Begoña Román havien assenyalat la importància del lideratge ètic de les persones amb responsabilitats directives o altres responsabilitats professionals. Aquí hi ha una altra idea d'incorporar els perfils de que en els processos de selecció es tinguin en compte perfils alineats amb el codi ètic. I la idea també de la Begoña Román d'una fira de bones pràctiques, del codi ètic com un criteri per determinar quina pràctica està més alineada, crec que ella va fer servir aquesta paraula, amb el codi. Sí. I una idea també de fer un glossari dels valors del codi ètic per augmentar-ne la difusió. Sobre la definició de la instància organitzativa, més enllà del que ens hagi comentat el professor Capdeferro i altres ponents també, aquí havia una referència també al que va dir Lord Evans de la presència de persones externes en un eventual comitè. Les funcions que hauria de tenir relacionades, que també crec que les va esmentar la Begoña Román i el Rafael Jiménez Asensio, referides, que després avui han reiterat també la Núria Terribas i
el Josep Ramos, de promoció del codi, de resoldre dubtes, actualització del codi, relació amb altres comitès. I aquí hi ha una pregunta. Ens diu que, tenint en compte que el codi ètic aplica a totes les administracions, si caldria pensar en un comitè per cada administració, és a dir, per la Generalitat, o un altre per cada ajuntament o per conjunts d'ajuntaments, o si n'hauria d'haver un general per tota Catalunya que donés servei a totes les administracions, per tant, Generalitat, locals, universitats. I després, a les altres idees, es remarca una idea que podria estar en la promoció, que és la formació periòdica. Aquest és un element que també ha manifestat el professor Capdeferro com a clau. I un altre, també referit a formació, disposar de formació sobre valors ètics abans d'entrar a l'administració. M'imagino que en el marc de processos de selecció. No ho sé, això és aquestes idees que volíem. Deixarem oberta aquesta pissarra i, si voleu incorporar més idees, les tindrem en compte. I aquest material, igual que la resta de ponències i el vídeo d'aquesta jornada, quedaran gravats i disponibles a una web que ara us facilitarem, de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Per tant, ara ja concloem la jornada. Donaria pas al Jaume López, director de Bon Govern, Innovació i Qualitat Democràtiques, i aprofito per acomiadar-me i demanar-vos la complicitat perquè, des de les vostres posicions, contribuïu a fer presents els valors del Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya. Moltes gràcies. Jaume, si vols. Gràcies, Isidre. Doncs sí, gràcies. Voldria començar, no?, en aquesta cloenda, per donar les gràcies a molta gent que ha fet possible aquesta jornada. De fet, aquestes jornades en plural, avui tanquem una, però recordeu que, com ara s'esmentava a part de l'Isidre, hi ha una sèrie de ponències que van tenir lloc dijous passat en el marc de la Setmana del Govern Obert. Una setmana a la que jo voldria també, remarcar aquest vincle que promovem des de la Direcció General de Bon Govern, Innovació i Qualitat Democràtiques entre el Bon Govern i el Govern Obert, que pensem que es retroalimenten mútuament. I volia fer extensiu aquest agraïment a totes les persones que ens han estat veient i seguint, a tots els ponents que han participat en aquestes jornades. Igualment, també, a aquelles persones anònimes que van participar en el seu dia de l'enquesta i que, gràcies a les seves respostes, hem pogut tenir una imatge més acurada de quin és l'impacte d'aquest codi ètic. I, per tant, en definitiva, m'atreviria a dir que aquest agraïment va dirigit al que podríem dir una comunitat, no? La comunitat de persones que estan interessades en l'ètica de les administracions públiques, en portar-ho a terme, per portar a desenvolupar aquesta ètica en els seus llocs de feina, en el dia a dia, i que és una comunitat que, diguem, que probablement ja és molt forta, però que podríem engrandir. Recollint, jo crec que tenim molts elements, s'han dit coses molt interessants, l'Isidre ara n'estava fent menció, hi ha moltes idees que caldrà recollir, perquè en definitiva nosaltres, i parlo com a Generalitat, també tenim uns reptes, no hi ha unes solucions específiques, hem vist com es poden definir algunes coses de maneres diferents, com que hi ha diversos models, etc., però el repte està clar, no?, que és aquest aterratge del codi ètic. En un sentit més ampli, perquè aquest aterratge s'ha de produir en el si de la Generalitat, però també, com parlàvem avui a la primera hora del matí, a la resta d'administracions públiques, amb una diversitat molt àmplia, no?, si estem parlant de municipis. Crec que, més enllà de l'especificitat del debat, que s'ha de tenir en compte, etc., i aprofitant, de fet, l'oportunitat que ens dona, no?, la necessitat, per altra banda, de desenvolupar les previsions de la llei de l'Article 2, de la llei de la llei 2/2023, em sembla que, més enllà, no?, d'algunes dels matisos, etc., crec que hem estat identificant dos grans àmbits, tots ells vinculats al sistema d'integritat, que podríem considerar, en un sentit molt ampli, l'àmbit de la
de la prevenció, de la deliberació, l'àmbit de la cultura ètica, l'àmbit que té a veure amb prendre consciència i un àmbit més també dins del sistema d'integritat, de la reacció, de la denúncia, no? De la informació d'un incompliment. Pel que fa al primer, crec que és molt important i justament n'hem estat parlant, no? De la necessitat d'afavorir els espais a partir de la promoció d'aquest Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya per incloure l'ètica en la reflexió del dia a dia, per contribuir a una autonomia ètica, és a dir, que el treballador, que el servidor públic es plantegi, no? També des dels valors, no? Què està fent en el dia a dia, que hi hagi uns espais, com s'ha dit, per deliberar, aquests espais que, diríem, ens ajuden a prendre consciència de que potser algunes decisions o algunes pràctiques sobre les quals no hi havia hagut, diguem, una reflexió, necessàriament no hi havia hagut un qüestionament, no? Sobre els valors que l'impulsen o els valors amb el que es vinculen, que en canvi, no, des d'un sentit crític ètic, en podem obrir, no, un espai d'enfortiment en el sentit de donar-li més sentit a través de la reflexió. En aquest àmbit han sortit esmentats, però crec que tenim una sèrie d'eines que hem d'organitzar, que hem de millorar, que des de la pròpia Administració de Generalitat tenim feina a fer a l'hora d'estructurar-les, d'impulsar-les, però se n'ha parlat de els repositoris, né, de preguntes, les biblioteques de casos, els espais de reflexió ètica, els referents, els comitès ètics, etc. No? És a dir, que aprofitar, no, tota aquesta reflexió, lògicament, s'estava parlant, la necessitat de donar formació, de donar-los a conèixer, tot el que, repeteixo, tindria a veure amb aquest àmbit preventiu, amb aquest àmbit de conscienciació de la dimensió ètica del nostre dia a dia i de les nostres activitats. I, per altra banda, i lligat amb el sistema d'integritat, també hi ha aquest element de la infracció, no? O com a mínim de l'incompliment. Aquí jo diria, podríem dir, hi ha un pont, no? Un pont que ens porta des de l'ètica i els codis de conducta cap a la pròpia infracció tipificada com a una infracció greu o molt greu, que és a la que fa referència la llei de l'Article 2. Però hem de ser conscients i hem de ser capaços d'establir aquests vincles, des dels valors més genèrics fins a la norma legal més concreta. En definitiva, no? Tenim una sèrie de... S'ha fet molt. Jo crec que la mostra és tot el que se n'ha parlat aquests dies, tots aquests comitès ètics que ja existeixen, aquests estudis que fan una radiografia, per tant, de tot el que existeix, però al mateix temps tenim molt a fer des del convenciment de que amb l'enfortiment d'aquesta reflexió ètica a través del Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya podrem tirar endavant. Tenim com a mínim una brúixola que ens permet seguir treballant, jo diria, m'atreveixo a dir, amb la complicitat de tots vosaltres, de tots i totes les que heu participat en aquestes jornades, que espero que ens mantinguem en un sentit genèric en contacte i que ens ajudeu a enfortir aquesta missió que tenim, no? Que és, en definitiva, situar l'ètica en el servei públic, l'ètica en la prestació de serveis i l'ètica, en definitiva, en el dia a dia dels treballadors i les treballadores de l'administració. Moltes gràcies per aquesta jornada i, per tant, seguim en contacte.